amb una tarda de dissabte, que malgrat que sigui nits, aquí tenim totes, però ho fem totes vosaltres, l'ús del mòbil. Vale, el de propaganda anava perquè totes les que encara no tingueu el pin del 25N, a la sortida aquí la tauleta, podeu, les que vulgueu, evidentment, comprar-lo. Són 3 euros. Són 3 euros i l'import va íntegrament per a la dona. I aquesta és la mascareta que ja va sortir l'any passat, també no es pot de fora, qui vulgui també se la pot endur per 7 euros. I els cartells de 25N que també estan a fora, d'acord? Que vulgueu i sabeu. I res, ara la cosina d'aquí 2 minuts o ja mateix. Sí, aquest no sé si... El micro, espera. Agafa aquest un moment. Sí, podem, que tot preparo l'altre amb les piles. No sé si podem, una mascareta sí. Espera't. O espera't, si no dona el que fa. Ara? Bueno, jo només volia dir-vos com a membre del grup de coeducació d'aquí a Caladona, doncs una mica d'on ha sortit, no?, tot això que nosaltres fa un temps que debatem sovint sobre la llenguatge inclusiu. No, ja està aquí, però... Quin llenguatge inclusiu, quina és la millor fórmula, bueno, fa temps que donem voltes i teníem ganes de tenir doncs, aquest debat entre nosaltres, però vam pensar que també seria una molt bona manera de poder tenir aquest debat nostre intern amb aquestes tres dones que representaré i poder-lo doncs, també obrir-lo a totes vosaltres. I de nou, gràcies per ser aquí perquè bueno, entre totes podrem debatre sobre el tema. Us vaig a presentar aquestes tres dones que tenim aquí avui. Tenim la Mercè Otero Vidal, que és professora jubilada, és assessora i formadora en coeducació, activista feminista d'aquí de Caladona i és companya del grup de coeducació i una referent per nosaltres en el grup. Tenim també a l'Eulàlia Lladó, que l'Eulàlia va néixer a Barcelona el 1952, és doctora en filologia... No? Aquí cadascú no com vol ser presentada, Doctora en Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona, és professora, era professora de secundària de jubilada i que com ella diu, que vol dir celebrar crits, és escriptora i bueno, des de fa molt de temps es dedica a la investigació dels biaixos sexistes i androcèntrics de la literatura i de la llengua. I el seu recorregut com a professora de secundària a Barcelona i a les Rodalies doncs la va dur analitzar quines repercussions té tot plegat en l'ensenyament, cosa que la va dur a treballar per un ensenyament coeducatiu, escriure diversos tipus de llibres i materials i implicar-se en diferents grups i seminaris de coeducació. I tenim la Belolit, també, que va néixer a Mataró el 1977 i ara viu a Badalona. Es dedica a traduir i escriure i li agrada estar amb gent bonica i passejar a prop del mar. Ha publicat un bon grapat de llibres, com ara Contrapèl, Follem, o Feminisme de butxaca, i ara acaba de treure Sweet Talk, un recull de contes que acompanya l'obra de teatre de les Impossibles. Gairebé tothom es pensa que és una dona, però cada dia té més clar que la seva identitat queda fora del binarisme i potser per això li interessa tant el llenguatge inclusiu. Doncs res, només dir-vos que després, quan acabeu d'enriquir-nos, al final doncs, podem obrir un torn de paraula obert i bueno, entre totes seguir creixent i enriquint-nos. Gràcies, com vulgueu. Bé, sembla que per taula d'edat, que no han dit que jo soc del 47, aleshores doncs em fa l'efecte que em toca a mi. Bé, i a més perquè, vull dir, com soc de la casa, vull dir, us he de dir la benvinguda i que és casa vostra, i que, bueno, i que les companyes també són de la casa, però vull dir, a vegades venen més o venen menys segons les feines que tenen, que en tenen moltes. Bé, el tema aquest de la llengua inclusiva, quan les companyes el van plantejar, jo em vaig negar claríssimament perquè porto 40 anys parlant d'això. I aleshores, clar, em pensava que, vull dir, a veure, vull dir, o lo tomas o lo dejas. I aleshores les companyes van dir que no, que ara era un moment i que ara tocava. Val. Aleshores vull dir, per què toca? Per què toca? Perquè
Nosaltres, com, parlant de llenguatge inclusiu, que se li diu ara, perquè el que volem és senzillament visibilitzar les realitats, els col·lectius, i això ja ho volíem en l'any 76, en les primeres jornades catalanes de la dona, vull dir, ja està, ja se'n va parlar. I aleshores la vinculació és que, si mireu les conclusions de les jornades, no parla res del llenguatge, però sí que parla de coeducació. I aleshores, evidentment, la coeducació, amb aquest co que hi ha al davant, doncs vol dir que ens hi hem de posar d'una determinada manera en les aules, en la interrelació amb la gent jove, amb les criatures, etc. Aleshores, aquest tema ens pertany a nosaltres, pertany a les dones, pertany a les mares i a les famílies que ensenyen a parlar i pertany a les mestres que ensenyem a parlar, a llegir i a escriure i ensenyem llengua. O sigui, això no pertany a l'acadèmia, no pertany ni tan sols al poder polític, ens pertany a nosaltres i com a feministes reclamem això. O sigui que en un moment determinat, vull dir, si s'escriuen llibres de lingüistes, vull dir, és evidentment que nosaltres escrivim els llibres de feministes, d'ensenyants feministes. I aleshores és en aquesta línia que, vull dir, que estem parlant aquí i que considerem que aquest acte és un acte d'afirmació i de reafirmació. Enteneu? Vull dir, és senzillament això. La necessitat de fer-ho és d'aquesta perspectiva. Bé, aleshores, vull dir, esclar, una cosa he parlat de les mestres i tant, i una altra cosa també és parlar de les creadores de llengua, de la gent que fa literatura, de les dones que fan literatura. Ho dic per això, perquè aquí a la taula, vull dir, estem representades amb aquest ventall, no? Vull dir, aleshores, doncs, aquí també val molt la pena posar de manifest el paper de les escriptores. Mercè, posa-la en el peu, que potser... Bueno, jo he donat moltes hores de classe a l'ESO i puc fer a la veu aquesta sense micro. Però a veure... No passa res, no passa res. Sí. Te'l posen més cap a tu. Sí. Vinga, va, fem-ho bé. Que l'Eulàlia em va ensenyar que es havia de treballar bé. Que quan vaig començar a treballar amb ella, vull dir, jo sóc una miqueta d'allò passava per aquí i a veure si anem fent i va passant. I l'Eulàlia em va dir, no, aquí es treballa com a Harvard. Me'n recordo perfectament. Saps que bé, aquí es treballa com a Harvard per si de cas. Sembla que vaig dir Oxford. Oxford? Ja deia jo que alguna cosa d'aquesta per aquest estil. Aleshores, vull dir, a mi m'agrada començar pel començament. I al començament, vull dir, com sabeu, vull dir, jo soc professora de clàssiques i aleshores, vull dir, sempre me'n vaig al classicisme ben entès, que és el radical, perquè en les arrels hi ha totes les possibilitats i després es fan opcions cap a un cantó com a un altre, però vull dir, això. I aleshores m'agrada molt, ja que enganxant-me de la literatura, m'agrada molt un poema de la Muriel Rukeyser, traduït justament per la Montserrat Abelló, que sobre el tema clàssic d'Èdip i l'Esfinx diu el següent. Molt després que Èdip, vell i sec, anés pels camins, el patriarcat anant pels camins, va sentir una olor familiar, era l'Esfinx. Èdip li va dir, vull fer-te una pregunta, per què no vaig reconèixer la meva mare? Iocasta, com recordeu, això és clàssic. Vas donar la resposta equivocada a contestar l'Esfinx. Però això era el que feia que tot fos possible, va dir Èdip. No feu ella. Quan vaig preguntar què camina amb quatre potes al matí, dues al migdia i tres al vespre, em vas contestar l'home. No em vas dir res de la dona. Quan es diu home, contestà Èdip, s'inclou la dona, també. Tothom ho sap, això. L'Esfinx, ella va dir, això és el que et penses. Vale? O sigui, aquesta és una presa d'entrada, vull dir que a mi em fa l'efecte que és molt important i per això he volgut, i a més perquè vol dir que la qüestió aquesta portem molts anys, perquè imagineu-vos, si estic parlant de la Muriel Rukeyser,
vull dir, que va estar a la Guerra Civil aquí a Espanya, doncs imagineu-vos, no? Vull dir, el que suposa. Val. Aleshores, en l'any 76, després de les jornades, vaig tenir l'oportunitat d'anar als Estats Units, perquè allí justament hi havia una persona que coneixereu, una dona que coneixereu prou, que és la Milagro Rivera Garreta, que acabava de tenir una filla i, bueno, i les amigues vam anar a donar-li un cop de mà. I per aquests camins dels Greyhounds vaig trobar el llibre de la Robin Lakoff. La mujer y su ropa, que tinc aquí les... El lugar de la mujer. Se la pots integrar perquè n'hi ha. Sí, els lletres i el referent. Aleshores diu, el llenguatge i el lugar de la mujer. Aleshores d'això, aquí comença l'aventura de llegir aquest llibre i aleshores començar a plantejar si els homes i les dones parlem igual. Que té l'altre vessant que diu si els homes i les dones escrivim igual. Aquest és un altre plantejament, minimal. Aquí hi ha unes companyes de l'institut que tenen un xat estupendo, també professores, que i aleshores un dia d'aquests, no fa gaire, una d'elles va descobrir que hi havia unes dones xineses que tenien una llengua especial que era el muxu. Vale? Brindo, us ho brindo. I aleshores jo vaig dir, ui sí, ja fa temps que ho sé, perquè si us plau, és una miqueta de xula. Vale, no? Però bueno, vull dir que és important veure, vull dir, el diferent ús del llenguatge que fan homes i dones amb l'utilització dels diminutius, amb l'utilització dels noms, dels colors, dels matisos, bueno, totes aquestes coses, això ho explica la Robin Lakoff. Però aquest és un vessant del problema de parlar de la llengua des del feminisme, vull dir, com a dones. L'altre és que, justament, després del 76, en el 77, també ho brindo per les companyes que estan aquí, vull dir, en l'editorial La Sau, Edicions de les Dones, doncs es publica un llibre de la Rochefort traduït per la Marie Jordà. La Marie Jordà, en el pròleg, va i en un moment, com qui no vol la cosa, diu sí, diu, és molt estrany, bueno, això de la traducció, sé que aquí també hi ha gent que es dedica a la traducció i que és molt difícil, diu, el que a mi el que em crida l'atenció és que hi hagi dones volentes i no hi hagi dones intel·ligentes. I això ho diu la Marie Jordà en l'any 77. Llavors aquí, enteneu, vull dir, aquí continuem pensant i rumiant a veure què passa, què passa perquè hi ha aquests biaixos, no? Aquestes coses. Bé, les coses van continuant. I aleshores, vull dir, jo ja em salto molts anys, perquè, de fet, les feministes ens adonem que el problema de la coeducació com a tal, vull dir, ens adonem quan ja havien passat uns quants anys. I ens trobem, primer de tot, el col·lectiu de dones de batxillerat. Ah, bueno, això l'Eulàlia té en la seva pàgina web, té tota la història de totes. Bueno, però vull dir, ens trobem i bueno, comencem a parlar i fem un d'això. Sí. L'assemblea de dones. Sí, l'assemblea. Perquè anteriorment hi havia un col·lectiu de dones de batxillerat. Sí, però del col·lectiu de dones de batxillerat, aquí també hi ha gent. Vull dir, aquí som una colla que... També de l'assemblea. No, aleshores en l'assemblea, vull dir, va sortir aquella enganxina divertida de les nenes i dones van al cel, les dolentes de tot arreu per la transgressió, però va sortir un decàleg. I aleshores, vull dir, aquest decàleg, vull dir, un dels primers punts, no el primer sinó el segon, perquè el primer diu, no som aquí per ser educades com a mares, mestresses de casa o esposes, aquesta ja és un... Però el segon diu, volem que les classes es parli de les dones i també en femení. Som alumnes delegades, voluntàries, professores. No el sexisme dels llibres de text, exercicis i assignatures. Després continua dient unes coses que encara també farien molta falta i més ara que s'apropa el 25 de novembre. Però em quedo aquí perquè veiem, vull dir, un altre pas. I això estaríem en el 87-88. Bueno, sort de les memòries de disc exterior, no? Perquè si no vull dir... Bueno,
87, doncs estem en el 87. Després fa, i em trobo a dintre de Comissions Obreres amb les dones d'ensenyament de comissions, que també tenim unes quantes voltant per aquí, i fem unes diferents jornades, i, bueno, i en un moment determinat, vull dir, apareixen unes angleses aquí molt interessants, molt importants. I hi havia un llibre publicat de la Dale Spender i de l'Elisabeth Sara, que es diu Aprender a Perder, del Pai 2, i en la pàgina 205-6-7 va, i una cosa que no n'he parlat mai gaire perquè és una cosa que sembla que és molt d'erudició, però que les companyes angleses ja sabien en aquell moment són els anys 80, vull dir, ja sabien quan havia començat això tan horrorós del masculí genèric, de parlar masculí i que el masculí inclogui el femení. I aleshores diu coses com aquestes. El senyor Wilson, en l'any 1553, resulta que com en la universitat no hi havia dones, decideix que es parla en masculí prou. Vull dir, però esclar, estem parlant del 1553. En el 1646, la cosa ja havia canviat. La cosa ja deia que es parlés en masculí perquè era el sexo más valioso i que mereixia una prioritat. Mas noble, exactament. Mas noble, vale. I aleshores, arribem al 1746, en què ja existeix una gramàtica, 88 regles gramaticales, i una d'aquestes regles ja diu això que ara es diu encara. I fixeu-vos que estem al 1746, sisplau, per favor. Les coses que comencen en la història, que comencen en el temps, s'acaben en el temps. Vull dir, i aquí ho sabem perquè hi som i no sabem quan hi serem, però s'acabarà això. Val. Aleshores, vull dir, fixeu-vos, que vull dir, és tot un corrent, no? Vull dir que és tot un corrent que té a veure amb el poder de l'acadèmia en aquest cas. Perquè si ja fan les regles gramaticales, vull dir, això ja és una altra cosa. Bueno, jo no sé si us vull dir gaires coses més, però potser sí, perquè després m'ho hagués hagut d'apuntar, però vull dir, amb les companyes, vam provar fins i tot en el moment de la reforma, famosa reforma, quan us recordeu de la LOPSE, abans de totes les LOPSES i totes les coses, vull dir, ens vam trobar, i aquí està la Dolors Ribelles, està l'Eulàlia, bueno, la Mercè Miralles Canellé, és una servidora, i vàrem intentar fer fins i tot, ja que parlem de gramàtica, ja que parlem d'ensenyament, d'allò, doncs tot un currículum de llengua per l'ESO que fos justament en femení. O sigui, escriure com elles, parlar com elles i la seva obra. I ens en vàrem sortir, però perfectament, sense cap mena de problema. Hi ha exemples de tot i per tot. Teneu? O sigui, que són aquelles coses que, vull dir, val la pena, no? Però amb això d'ensenyar a les criatures, vull dir, esclar, una cosa és si fem els cursos de formació del professorat i formem el professorat i els expliquem aquestes coses, ens expliquem aquestes coses entre nosaltres, entre gent adulta. Però esclar, això també es pot explicar a les criatures. Perquè aleshores hi ha aquells casos, vull dir, que sabem tan flagrants de les criatures que, vull dir, que quan diuen quan els nens acabin la feina, que se'n vagin al pati i que les nenes diuen, ah, doncs nosaltres què hem de fer? Vull dir, i aleshores al revés, quan diu ara, la mestra diu, no, és que quan dic nens vull dir nenes, també. Bueno, aleshores dius, bueno, que els nens que es vulguin apuntar al futbol, que s'apuntin. Les nenes van corrents a apuntar-s'hi. Diu, bueno, ara perquè estem salvades amb el Barça femení que tenim, però si no, vull dir, aleshores, vull dir, esclar, diu, no, eren els nens, no les nenes. Va. Avui aquest matí han sortit unes anècdotes en el grup fantàstiques. Vull dir, aquí em sembla que era la Georgina que explicava una anècdota d'un nano que arriba a casa seva i li diu a la seva mare d'això, mama, t'he de dir una cosa, però que el papa no ho ha de saber. No ho ha de saber. Bueno, i què és això? Bueno, que ens disfressarem de no sé què i no sé quantos i tal, però sobretot ens han dit que no ho diguem als pares.
O sigui que, esclar, i aquesta, és per salvar una mica la primera, que és una anècdota que es va explicant i explicant, doncs a partir d'ara explicarem la de la Georgina, perquè és molt més actual i francament, és allò que diuen de clavar-la, no? I jo, per exemple, havia fet unes fitxes, i repassant, en l'any 95, que deia dones amb problemes, i es veien amb un passadís d'una escola, reunió de pares i tutors, sala de professors, director, els alumnes de cicle mitjà passeu per secretaria. Llavors ja deia, dones amb problemes. La Laia Font és l'alumna de cicle mitjà i no sap què ha de fer. La Mercè Ferrer és la directora de l'escola i no troba el despatx. La Lluïsa Llopis és professora de socials i no gosa entrar a la sala de professors. L'Antònia Puig és la mare del Pol i no sap on ha d'anar. Bueno, i aleshores es tractava de que arreglessin els rètols perquè les coses quedessin més ben posades. Ja veieu que jo el que estic explicant és la problemàtica del sexisme, o del sexisme no n'he parlat, perquè hagués hagut de parlar de quan en el 76 el que ens amoïnava eren allò dels piropos i ens amoïnaven allò de exemples que encara avui en dia surten i que l'Àlia ja això ja ho sap, bueno, ja ho explicarà perquè ja havia sentit, vull dir, allò de home públic i dona pública, o si eres una zorra, enteneu? Vull dir, totes aquestes coses, això és una altra banda. I una altra qüestió, en canvi, és la de l'androcentrisme, o sigui, posar justament el que és el masculí com a centre i com a mesura. Bueno, vull dir, són dues qüestions de fet en paral·lel però diferents, pel que fa a l'estil de la cultura. I a mi, jo sí que ara sí que segur que ja m'he passat, i sobretot anem pel bon camí, vull dir, és això el que hem de fer. No tan sols hem de fer això de donar visibilitat al femení, sinó que ara jo, la confiança amb la Bel i companyia, de que el ventall encara el podem obrir molt més i que la llengua no li passa res i no li fa cap mal, perquè és una llengua flexiva i li és igual que li posis una A, una E, una I, no passa res, enteneu? Però vaja, vull dir, hi ha gent que es posa neguitosa amb això i ara ja ho deixo aquí i continuem. Sap greu que quan m'han presentat també no han dit potser el més fonamental, que soc de Cala Dona des del primer moment, que vaig estar 11 dies i 11 nits a Vallhonrada, cosa que no es recorda prou quan se celebren els aniversaris. Es veu a foto, eh? Que per tant estic molt bé, i que el poema de Rui Keiser és el poema que obre la meva tesi doctoral. O sigui que es pot dir que soc una doctora amb tots els ets i uts, sense cap problema. Molt bé. Avui la invitació, bueno, com sempre, de què parles, de què no parles, de l'infinit camp que és la llengua, i com que sé que hi ha gent que no és estrictament de coeducació, però la invitació ha vingut de les companyes de coeducació, amb les quals coneixen tantes pràctiques i tants efectes i tantes experiències i tantes pàgines viscudes i tantes pàgines escrites, doncs el que he decidit, va, com que pots fer en realitat el que et doni la gana, perquè tens llibertat, comença d'una altra manera. I així comencem. I he fet una cosa que té parler de llengua, no? Però he fet una cosa primer, res, 5 minuts, i he tingut la paciència, la bona voluntat de mirar-me la tele una mica. I us explicaré unes quantes coses. Pizza. I aleshores un dels anuncis estrelles de la pizza és un noi lent que la mare reforça i reforça i reforça perquè se senti segur. I aleshores et passes a les assegurances. I aleshores hi ha unes filles que el que fan és rejuvenir els pares. Els pares, i amb una mena de col·leguisme els animen a anar a monopatí i el planxa. Em va semblar
que em planxa pel mar segur, amb un petit també, i els converteixen en uns nois guais. Sí? L'àlia, és de castellà? No. Sí, i bé, aquesta relació mare-filla, que, pare-filla, que em va recordar doncs, que el diccionari català no hi havia cap, ni una, abans del 95, cap definició que recollís les relacions de mare i filla. De la mateixa manera que, recuperant Rochefort i la Sal, no hi havia en tot el diccionari Fabra cap dona intel·ligent. Bé, aleshores em passo la pasta de dents i en lloc de trobar-me un fill que reforça la mare, em trobo un fill que té una mare llauna, que no pot més pel broma. Està allà amb un zoom amb la mare i s'aixeca del zoom, calçotets, i explica. Aleshores anem a la xocolatina i hi ha un pare consentidor que li diu que si el nen que li donarà la xocolatina mentre la mare i la filla, rígides, estan per la disciplina i no donar-li cap xocolatina a la pobra criatura. I se'n va amb pare i fill, que és el que fan sempre, pare i fill, que fan sempre... Jo no m'he tocat, eh? Em passo el cacaulat i aleshores hi ha el del pare que no sap què fa, quin extraescolar li toca al fill. I aleshores el dia de judo li posa a la piscina, el dia de la piscina en judo i així. Però no passa res, perquè això crea una complicitat masculina, no només entre el fill i el pare, sinó també amb el senyor del cacaulat. Sí? És... I aleshores ens passem a l'audífon. I a l'audífon hi ha una sèrie d'homes que porten un audífon petit. I tots ho remarquen, és petit, és petit. Són una sèrie d'homes. I són una sola dona, és l'anunci és tipus barrufet. Eh? Que els barrufets n'hi ha un de simpàtic, un de savi, un de tonto, un que remuga, un que tal, i una barrufeta, perquè com que totes les barrufetes són iguals, perquè n'ha de sortir més d'una, que per ser jove, no adulta. Bé, doncs aleshores surt una sola senyora que porta audífon i en va més enllà i ens diu, per coqueta. Ells no, ells ho fan, però no se sap per què. Ens passem a l'alarma i aleshores tenim una família Tellerín presentada per una mare que confessa que només li fa cas al gos i que explica que el fill està sempre estudiant, que la noia és molt carinyosa i que el pare és el puntal de la casa. I això ho amanim amb totes les dones que anuncien xacres i mancances. Morenes, pèrdues d'orina, sordes, menys lesions heroiques. És a dir, coses musculars, que la cosa. I aleshores ens passem ja als anuncis, i els anuncis renuncio perquè no els entenc, els dels perfums, i aleshores ja acabo amb tots els anuncis contra les velles. Per anar ràpid i bé, és a dir, jo quan sento, cada vegada sento a la tele la paraula antiedat o antiàgi, m'amago el que s'hi fa, perquè penso que no. I això, l'educació, hem avançat molt en tots els aspectes, però és el currículum ocult més publicitat de la història. Estem en aquell món i les criatures n'he vist de pitjors, però bueno, jo he pensat que amb això ja feia, i fixeu-vos que està perfectament entrelat, és a dir, no és cada anunci, tinc tendència a intentar veure les coses en xarxa, estic gairebé segura que no es troben, no es reuneixen i diuen tu fes un contra les mares, tu un contra les fills, no, això no ho fan, però no cal, perquè ja els surt de natural, això és el que tenim. La llengua que s'utilitza als anuncis és d'acord amb això. I aleshores, ara sí, Vicky, t'agrairia que passessis la primera cosa, com que he parlat del cos, ja passa-la, ja passa l'altra. He posat una... La pots passar? Sí, sí, sí. Sí? He posat una diapositiva que li agrada molt a la Mercè Otero i que tenia a veure amb aquests anuncis, sí? Que era aquesta, que és d'una exposició al Caixa Fòrum, crec que del 2014, on hi havia un Hèrcules, Hèracles, però per la Mercè Otero Hèrcules, els coteges. Sí? Ara es veurà millor. Ara sí,
exacte, i aleshores, bé, constates que quan un home es despulla, en aquest cas és curiós, perquè sempre una mica inspirada amb la caputxeta vermella, no està, no està pel cos, no està, sinó que està en bellesa heroica, ai, en nuesa heroica, és a dir, que quan un home es despulla, continuem a l'Universitat. Si un dia voleu venir, us explico algunes coses d'Hèrcules, perquè no se li agradaran molt. I ara ja em passo a la llengua. També fent cas a la Mercè, he agafat un petit aspecte de la llengua. Bueno, abans del petit aspecte veig que he posat una cosa així com d'actualitat, perquè per veure l'enorme poder, l'enorme importància que tenen les paraules. A dalt teniu un article que el títol era Yolanda Díaz supera Sánchez, en el qual, sempre, ja fa temps que supera Sánchez i a la resta de gent, una es podria preguntar per què, però no ho farà ara. I aleshores una de les coses que plantejava l'article era, la pregunta que va fent el públic era, en su opinión, el liderazgo de estos políticos en su partido es fuerte o débil? Quin resultat va obtenir això? Dèbil és dolent, fort és bo. A vegades una dèbil pluja pot ser bo, però és molt estrany. Si no és dolent, és pejoratiu. I aleshores va resultar que el liderazgo fuerte era Abascal i el liderazgo dèbil era Díaz. I aleshores què passa? Passa que no té cap culpa la llengua. És a dir, que el liderazgo fuerte hauria pogut dir autoritario, dictatorial, fins i tot masculino o patriarcal, o... Sí? I el liderazgo débil hauria pogut dir democràtic, col·laboratiu, participatiu, etc. Però ja, vist el currículum que tenim amb els anuncis, aquesta tendència. I una altra qüestió que he pensat, mira, porta-la perquè també és molt d'actualitat, va ser allò que sempre surt l'exemple de Pablo Casado, que va dir, ayer vimos de nuevo aquelarre de los radicales, no? Després, diumenge passat, no? O sigui, que va ser dissabte passat, que es van reunir les polítiques, doncs va ser diumenge. Evidentment, això Casado no se li hagués acudit sol, perquè jo no crec que sàpiga. És un home que està sempre fent màsters, per tant, no està per això, sinó que ho havia dit tres dies abans Maria José Català, que és la secretària general del PP del País Valencià, i va dir aquelarre, no? A veure si en aquelarre feminista del fin de setmana se habla d'aquestes coses, no? I què més? Us he posat la definició d'aquelarre perquè ja que estem de llengua, ja que estem parlant de llengua, o ja que parlarem de llengua, he agafat la diccionària del diccionari de la Gran Enciclopèdia, perquè la del IEC, de fet, era la Matia Sàbat i era complicat, i he pensat que aquesta és més fàcil i més curta, i fixeu-vos que el diccionari fa dues coses que diu que no s'han de fer i que el diccionari no fa. Una, posar les dones davant dels homes, i dues, citar les dones, quan se sap que el masculí inclou les dones. I aleshores la definició els ha sortit així de maca. El País Basc, lloc de reunió de bruixos i bruixots per celebrar el sàpat, no? I això què vol dir? Doncs enllaço amb una idea de la Rosa Mercè i ens explica que la llengua no té cap problema. No té cap problema, res. És més, faré una pregunta. A Mercè, acaba aquesta frase. Aquesta habitació té el sostre i la paret? Blanc? No. Te l'has d'imaginar. Aquesta habitació, una habitació té el sort i la paret blanc? Trencades. Algú ha dit per aquí, blanques. Sí? És a dir, que la gent el que fem és concordar amb l'última cosa. És a dir, concordar per proximitat. I això ho hem fet sempre, i fins i tot ho fan els diccionaris, però quan apareixen dones o homes, i ja no dic si apareixen gent que no són ni dones ni homes, la cosa encara s'evita i es diu que no es pot fer, etcètera, etcètera. I aleshores, també seguim la Mercè, explicaré més un detall de llengua, suposo que encara tinc temps, que són
indiqui, baixes. Val? He posat usos en cursiva perquè és la paraula que m'interessa. N'he posat uns quants perquè no em referiré als continguts. Passes, Vicky? Sí. Us he posat un... No. Enrere. Això ja te n'has passat un, no? Perquè us posaré només, per diferenciar entre us, una de contingut, d'acord? Que és aquesta que ve ara. Sí? L'he posat perquè és recurrent, l'he trobat, i perquè jo sé i us aviso que quan trobeu la paraula sorpresa davant de l'actuació d'una dona en un diari, agafeu el llapis i el paper, perquè segur que el que ve després és important, interessant i per... Sí? I aleshores, amb un metre directe, un d'aquells diaris gratuïts que abans hi havia això, Madonna, la reina del pop sorprendió, i aquí és on has d'agafar el boli, a tot el personal en una rueda de premsa d'on demostró su simpatia intel·ligent. És a dir, que el sorprenia que Madonna fos intel·ligent. I simpàtica, intel·ligent. Lliga amb tot el que s'ha anat dient, però a més, feu la regla de la inversió. No? Pedro Sánchez mostró intel·ligent. No es dona per descomptat. És a dir, això ho han fet perquè els ha estranyat que fos intel·ligent. I jo no sóc especial fan de la Madonna, però estic segura que és intel·ligentíssim. No, perquè és que si no seria impossible. I, clar, amb simpatia anem a un altre cantó que de moment el deixo part, i és que les dones importants, les dones que han de ser sobretot afables, acollidores de l'actitud del fill o de qualsevol altra cosa, doncs sobta que siguin encara amables. I venia perquè ja l'any 94 vaig sentir una locutora que llegia una notícia i en què deia la primera ministra, jo en tot moment parlava de Benazir Bhutto, la primera ministra del Pakistan en aquell temps, diu en tot moment mostres d'intel·ligència i simpatia. És a dir que, clar, és d'un sexisme. He agafat una cosa que no fos, que no digués idiota, imbècil, burra, no saps fer res, ho he fet expressament, perquè es veiés el sexisme que és, no? O sigui, com això és absolutament sexista i absolutament menyspreable, no? I ara torno als usos, que és el que volia explicar avui, i faré un repasset, posaré un exemple a la cara. Aquí tenim els usos, sí? D'acord? Sí? Sí? D'acord? No us dic res de nou, eh? Simplement és per demostrar-vos que els usos són perfectament canviables. Hi ha aquest primer ús, passes, aquí, no? Que és això de dir-li pel nom a una periodista, dir-li pel nom a una persona que no sabem qui és, Mollé Conchita, l'espanyola que acompanyó a Capó, 35 anys en la Casa Blanca, o, per exemple, dir a Dilma i Lula les ha decir un hijo rebelde. Sí? És a dir, tractar pel cognom a Lula, tractar pel nom a Rousseff, o tractar pel nom, ja veieu, què vull dir? És a dir, que això, a més, us diré un secret. Això contravé les normes dels diaris. Tots els diaris coincideixen amb els seus llibres d'estil a dir que les persones que no coneixes, les persones de les quals publiques coses, les has de tractar amb una distància, no les pots familiaritzar. I això ja es veu que el que fa és familiaritzar unes persones, els homes, i en canvi doncs, minimitzar, desvalorar amb unes altres. Estic parlant del context que parlo, eh? Jo a la Bel no li diré mai senyora Ullit, menys que no demani, no? Sí? Sí, a l'última sí que li aquí tenim un que encara és més clar, si ho veieu. Los lunes tiene convocados a los pesos pesados del gobierno y del partido María Teresa Solves Rubalcaba Leire Blanco. Fixeu-vos, aquest és preciós, eh? Jo a vegades, en el meu egocentrisme, que és gran i creix, a vegades penso, això ho he fet per mi, perquè ho trobo, no? I aleshores, fixeu-vos que la notícia podria ser de la Vega, Eduardo, Alfredo,
Pajimini y José, perfectamente. O podría ser de la Vega, Sorbes, Obagaba, Pajín Blanco. Ya está, ho veieu. És exemple més nític d'aquest, jo no crec que n'hi pugui haver. Insisteixo que això contravé això, eh? Sí. Ja has passat, vale, perfecte. Aquí tenim una d'aquesta enumeració no caritativa que va més enllà, eh? Aquesta jo diria que a més d'un fort androcentrisme té un cert, té una certa dosi de sexisme, perquè estaven jutjant per una qüestió de prostitució a Berlusconi, eh? I el periodista es permet el luxe de dir: si los recursos de sus abogados no lo evita, el 6 de abril a las 9 y media de la mañana, tres mujeres vestidas con togas. Primera, veieu, eh? Està dient, són dones, eh? Compte, són dones, el que passa que es disfressaran. Es posaran una toga i aleshores faran el que ens sembli, com que són dones, a veure què faran. La llengua obliga a fer això? No, la llengua podia donar la possibilitat que tu diguis dos fiscals, que era el cas, dues fiscals i una jutgessa l'esperen per jutjar el cas i ja està. Aleshores, a més aquí hi ha un plus, eh? I és que moltes d'aquí havíem nascut quan en aquest país la judicatura, totalment masculina, jutge i part, jutjava diferent a dones i homes per adulteri. És a dir, si era una dona podia costar molt cara, si era un home i assassinava a una pretesa adúltera, la cosa se saldava amb un, diguem-ne, amb un clatallot, eh? Tres mesos d'esterrament. O sigui, fixeu-vos la cosa fins a quin punt és tremenda, ara ja no parlo de llengua, que això les dones no ho han fet mai, per sort, ni ganes, però en canvi s'atribueix aquest possible comportament. Quan aquest possible comportament, fins ara, i segurament sempre, només l'han fet els homes. Allà està, eh? Això, no? Allí retoma Luis, todo fueron otra vez, todo fueron una red de inconvenientes. Una gente no paraba de decirnos que lo habíamos hecho todo mal y que no podía hacer nada. Pero una joven que estaba allí nos dijo que nos esperábamos, que ella nos lo arreglaría todo. Entonces, gracias a su buena voluntad, pudimos abrir una diligencia. És a dir, que va haver-hi una gent inepta i antipàtic i una treballadora, que no sabem què és perquè no ho diu, que ho va arreglar. Però se la cita, com pel seu sexe, una jove, i a més com a no adulta, eh? Que és una cosa que també ens hauríem de fixar. Culpa de la llengua? No, una vegada més no, eh? No és culpa de la llengua. Ja la tenim. La consideració de les dones com a grup a part, sí? Que és una cosa tremenda, no? Perquè diu... A veure, alerta, perquè segurament l'any 93 la persona que va redactar aquest anunci, perdó, aquesta notícia, el que volia és fer saber que hi havia dones a la manifestació. Però clar, et preguntes, les dones volaven a mitja altura? Perquè clar, no són transeúnts, perquè les necessita part. No hi havia cap fotògrafa? O sigui, no hi havia cap periodista? No? I aleshores és aquesta qüestió que et trobes constantment, veig que no l'he enganxada, em sap greu, però el mes passat vaig anar a un cicle de conferències que hi havia unes problemàtiques. La problemàtica era adolescència, mujer i sèniors, em sembla que et deien allà. I tu, jo la primera pregunta que vaig fer és: a l'adolescència parlaran de noies i nois? I a sèniors parlaran de vells i velles? Perquè clar, a mujeres hem de parlar de tot, tot un revolucionari, tipus una vegada més Barrufet, No, és la idea, és aquesta manera de presentar les coses. Una altra del mateix tipus, eh? La nova ordre propone primar a les mujeres cineastes. Si tu dius cineastes, a les cineastes, tu ja has dit que són dones i ja no cal. I aquí sempre va haver
fer la norma de la inversió. Suposo que veieu que tots aquests usos no diuen res mal de les dones. Bé, de les togues, podríem dir, ja l'hem discutit. No diuen, però amb la seva manera de posar les coses, posen, situen les dones en un lloc o en un altre. A dir, me la situen com a nula, com a tal. No? Passes? Ja està. Aquest té de tot. Perquè té la Gaskell, això que nosaltres diem, no? La Bel, la Mercè, la Montse, és com ho diem, és el context, seria estranyíssim que no ens diguéssim així. Però en un article de crítica literària no és admissible la Gaskell, sobretot perquè mai diuen el Dickens, no? I veiem una vegada més que la llengua no en té cap culpa. O no cal dir dones escriptores, perquè amb dones escriptores ja, amb escriptores ja fem. I això, de fet, la gent d'anglès sap que és una mala traducció de l'anglès, que ve perquè l'anglès, el sexisme, el marca. Moltes vegades el centre de l'univers són els homes, entre ells els escriptors, i aleshores parlen de writers, i quan apareixen les escriptores diuen women writer, és a dir, satèl·lit. I al centre, cosa que, com que es tradueix a vegades ràpid i malament, resulta que en traduccions posen d'algun writer, no caldria, i posen dones escriptores, no? I n'hi ha un altre. Deixant l'anonimat les dones, aquests són els dos últims que tinc, és un article d'un senyor, i aleshores tot d'una, diu, ayer una cita periodista italiana recordava que l'última vez que los aviones de su país sobrevolaron Libia fue para conmemorar los 40 años de Gaddafi en el poder al 2009. I aquí és indemostrable, però jo crec que si hagués estat un escriptor paràsit que hagués estat, haguéssim sabut qui era. I aleshores aquest deixant l'anonimat les dones, que és una de les coses que ens fa més mal, en qualsevol llengua i en qualsevol àmbit en què tu estiguis treballant, en què tu estiguis visquent, és a dir, d'això de... I aquí teniu l'últim. Aquest és sucós. La desaparició de les pintures fue un misterio a lo largo de los años. Durante mucho tiempo se pensó que habían sido destruidas, hasta que por casualidad una historiadora descubrió que en el almacén del Museo de Granollers había un cuadro, ¿sí? Jo sembla que la historiadora anés pel magatzem, no? I aleshores em topessis amb un quadre. Agafes el quadre i dius, quina sort. Bueno, doncs, primera, el descobriment és casual, és? El quadre li va caure a sobre, no va tenir aquesta sort i no sabem qui és l'historiadora. I aquí sí que, sé segur que si hagués estat un historiador ens ho haguéssim dit. Sí? Ho sento, ho sabem. I aleshores he de dir que a petició de la Mercè, doncs, bueno, aquí ja tinc moltes més, però jo crec que he de plegar aquí. Aquí hi ha simplement les principals fórmules visibilitzadores i després tinc, ho tenia preparat, però de més a més, no per ara, perquè jo ara ja he de callar i donar-li la paraula a la Bel, a la meva companya, a les altres formes de visibilització, d'acord? Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, un plaer. Jo he de dir que ella va estar 11 dies i 11 nits acampant. Jo m'acabo de fer sòcia de Cala Bona. Gràcies a la campanya. No és que no fos sòcia perquè no em volgués ser, és que aquelles coses que les dones com per fetes i vas venint, però no se t'acut mai que potser està bé que col·laboris també, no, d'altres maneres, i m'he fet sòcia. I em fa molta gràcia fer-me sòcia de Cala Dona en el moment vital en què decideixo que potser no soc una dona. Que potser no, que segur que no soc una dona, que soc, ja ho veurem, però una dona. Llavors, també em sembla que va molt amb el meu terreny contradictori. Quan la Mercè ha començat explicant quan la van convidar a la xerrada que no volia venir, i la meva primera resposta també va ser més aviat reàcia, perquè darrerament em conviden molt sovint a fer una mena de cara a cares
amb negacionistes de la pluralitat i amb binaristes radicals i no em ve de gust. Vull dir, ara m'hi comparell, trobo que ja està, ja jo ja he explicat, no trobo que siguin trobades en què s'arribi al lloc on es puguem comunicar efectivament, on puguem veure, doncs tu veus així, jo veig això, doncs quin territori com ho trobem. I com que és estèril, doncs que es facin soles la propaganda del llibre, no cal que col·laborem. I per tant, la meva primera por va ser que fos una d'aquestes trobades, no? Perquè ja veig, et convidem a parlar sobre el llenguatge inclusiu, i penso, vale, quin és bé? El mòbil. Doncs tinc els apunts aquí. No passa res, vostè memòria, vostè memòria. No passa res. Bueno, després us voldré llegir un poema que llavors sí que ho necessitaré. Però llavors em van dir que no, que evidentment que no. I me'n vaig alegrar molt i quan em van dir evidentment que eren velles els dius, amb els ulls tancats, i ho veig també, només per patir. I estic encantada perquè sempre que hi coincideixo doncs aprenc moltíssimes coses. I ja que la Mercè ha llegit un poema, jo també en llegiré un, però atenent a la fama que tenim les persones que escrivim de tenir un ego una mica gran, doncs llegiré un poema meu. No cal anar a buscar referents, no? I és un poema que crec que connecta molt amb el que després voldré parlar, que és de com la llengua pertany a la gent que la parla, no? I que a més la llengua no atén només a qüestions doncs, que es puguin estudiar científicament, sinó que també atén a una comunicació basada en les emocions. I crec que si no tenim en compte la dimensió emocional quan fem servir la llengua, estem perdent una gran part del poder comunicador. A veure, és que llavors m'ho veuré, perquè també... Posa-la en modo avió. Ah, modo avió, gràcies, espera't. Vinga. Ah, ja l'he perdut, aquí. Sí, aquí. Oh, efectivament, No, ui, quasi. Però millor, no? Però millora, sí. Sí, millora. No sóc aquesta que ara veus, que creus que veus perquè hi ha pits i vols dir cony. No sóc aquesta. Aquest, tampoc. Sóc jo, la meva pell vinclant el vent, bevent atzur, vivint vilent. No sóc aquesta que imagines a sota els pits, en dins del cony. No em fa nosa, i no em fa nosa el cos aquest, que va i que ve i que et confon. No em fa nosa el cos aquest, perquè aquest cos és el camí. Tu voldries un camí d'aquí on em veus allà on em vols, desfer el meu cos, portar-lo lluny, matar-me el pit, ofegar el cony. Tu voldries un camí que m'esborrés, que em tornés jo sense més jo, un jo tranquil que em fes aquest. Però el meu cos, el cos aquest, és el camí que em porta a mi, que em diu que jo no sóc aquesta que imagines, no sóc aquest que dius que vols, perquè el meu cos és el camí que em porta a mi. Perquè aquest cos, així com és, ni ella ni ell, o ella i ell, no ho sé del cert, sempre sóc jo. I arran de tota aquesta història del llenguatge inclusiu i què volem dir quan diem llenguatge inclusiu i a qui volem incloure i com volem incloure aquestes persones i si no s'està fent des de... Perdó, vaig endollar això molt, val? I si no s'està fent des... No, és tu. Sóc jo. No tinc de cap. I si no volem fer... Puc cridar, si voleu. Vols canviar-te d'allò? Perquè aquí no passa. Movem-ho tot. Gràcies. Canvi de perspectiva. Va, sembla que sigui millor. Potser són les marcades. No, doncs això, que si amb això del llenguatge inclusiu la major part de les persones que estan opinant són persones que es mouen molt dintre del binarisme, no? I que tenen molt clar doncs, que són homes o que són dones i que ja està. I clar, des d'aquesta posició és bastant fàcil dir no cal que canviï res, a mi ja va estar bé, no? Com quan doncs això, no? Fa 40 anys, des del 76, no? Aquesta gran trobada, esperar determinades coses, era molt còmode pels senyors que hi havia el poder dient és que ja ens està bé com estan, o sigui, que diuen aquestes boges, no? si nosaltres ja estem bé, no? No cal canviar les coses són així, sempre han sigut així, té molta lògica que siguin així,
I llavors, ocupant llocs especialment de l'acadèmia, que tenen un cert prestigi, quan tu estàs molt còmode amb l'estatus quo, doncs està molt bé que el defensis, no? Però clar, potser corres el perill d'estar-te perdent el que està passant al món, no? I moltes vegades quan es diu que la llengua funciona així, ja ens entenem de manera limitada. I posaré alguns exemples sobre aquesta manera limitada en què ens entenem. Hi ha una persona que escriu poesia que es diu Kate Tempest, que també va sortir a l'armari no fa gaire com a persona de gènere no binari, i doncs, a la seva pàgina de Wikipedia doncs, això es va canviar, no? I doncs, la informació sobre aquesta persona doncs, va passar a adoptar, no?, les fórmules de llenguatge no binari en anglès, que són bastant senzilles comparades amb les llengües romàniques, que són un malson, no? Els morfemes, etc. I què ha passat amb la pàgina de la Wikipedia de Kate Tempest en català? Doncs si no l'han canviat en els darrers dies, continua referint-s'hi en femení, perquè aquesta persona doncs, fins no fa gaire es presentava en femení i per tant doncs, a més tenia un altre nom, no?, que era un nom femení, i van fer la pàgina en femení i això ningú ha canviat. Llavors podria ser que fos un oblit, no? I jo m'inclino a pensar més aviat, no?, que si a la Wikipedia en anglès han tingut una certa celeritat. A més és una persona que ha vingut recentment a Barcelona, s'ha publicat un llibre seu recentment, se n'ha parlat molt als mitjans, els mitjans en continuaven parlant en femení, feia molt de riure perquè deien, de vegades deien, que era una persona de gènere no binari, però llavors continuaven parlant-ne en femení. Deies, ostres, tenim un petit curtcircuit, no? I sobretot el que tenim és un problema, i és que jo no sóc lingüista, jo sóc traductora i també escric, però m'agrada molt la llengua, m'apassiona la llengua i m'agrada molt llegir sobre llengua i pensar-hi, i és una de les meves passions, no? I no només la meva, o diguem-ne, ara ja no considero la meva perquè fa més anys que és la meva que la meva materna, que és el castellà, no? Però no només les meves llengües, sinó també totes les llengües que he après pel camí, no? I clar, jo m'imagino, si jo fos lingüista, trobar-me en un moment en què s'està reivindicant un espai, que és aquest del no binarisme, que necessita, no? És una realitat que necessita poder-se expressar, i la pàgina de la Wikipedia de Kate Tempest és un exemple perfecte, no? Hi ha una persona que es dedica a la poesia, resulta que és de gènere no binari, i ens hi estem referint encara al femení, no perquè pensem que el femení s'acosta més al no binarisme, que bueno, podria ser, no?, un pensament que podríem tenir, o que com a mínim no és el masculí que se'ns ha imposat molt sovint, sinó simplement perquè aquesta persona abans, no?, se la tractava en femení, no? I estic segura que si aquesta persona abans l'hagués tractat en masculí, la pàgina de Wikipedia continuaria en masculí, això no s'hauria canviat, no? Llavors, clar, tenim unes necessitats d'expressió que podem cobrir d'algunes maneres. Jo he escrit tot un llibre, el Follem, l'he escrit tot sense fer servir el masculí com a genèric i sense fer servir tampoc la desinència en vi, d'acord? És relativament fàcil, no és fàcil, de fet és tan difícil que la segona edició me'n vaig adonar que hi havia 7 ocasions en què m'havia equivocat i vaig haver de canviar coses, no? Compreu-vos la segona, la tercera, la quarta, la cinquena, n'hi hem fet moltes. Doncs això, la primera, o si voleu la dels errors, la primera, no? Però és difícil, però en realitat quan agafes bueno, els 4 trucs, no?, pots escriure en aquesta llengua que no utilitza el masculí com a referència. I molta gent no se n'adona, molta gent entre els quals la correctora del llibre, que es va llegir tot el llibre, no es va fixar que jo no havia posat masculins genèrics, i alguna frase va dir, aquesta frase és una mica estranya, llavors me la canviava i em posava un masculí genèric, i ja, és una mica estranya perquè em volia evitar això que tu has fet, no? Llavors, imagineu-vos si sona natural que fins i tot la correctora, que és una persona que després va entendre perfectament el que estava fent i va ser fantàstic treballar amb ella, però fins i tot la correctora no s'hi havia fixat, no? I en aquest sentit, Liam Bermudez, que potser el coneixeu, que també és poeta, com Kate Tempest, explicava que aquesta manera de fer servir la llengua sense fer servir el masculí com a genèric d'una manera més inclusiva, en què qualsevol persona s'hi pugui veure reflectida, és en realitat invisibilitzadora, no? És a dir, quan tu dius benvinguts i benvingudes, estàs dient homes i dones. Si li afegim, no? Abans la Mercè donava aquest espai, deia, a la llengua hi cap tot, i si volem, no?, si volem anomenar una altra realitat, també la podem anomenar, doncs podem dir benvinguts, benvingudes, benvingudis, i estàs anomenant 3 vegades, no? És una mica pesat, això sí. És a dir, si el desdoblament a mi ja se'n fa un món, no?, amb textos una mica llargs,
bueno, a mi se'm fa una mica embafador i prefereixo buscar altres estratègies. Imagineu-vos triplicar, no? Jo ja estic veient, segons qui, tirant-se per la finestra quan comenci a rebre textos amb les formes triplicades, no? Però es pot fer. En canvi, si jo dic us dono la benvinguda, és igualment inclusiu en el sentit que totes les persones del gènere que sigui s'hi poden sentir incloses, però és més invisibilitzador. No estic dient hola, aquí hi ha gent diferent. Llavors, jo aquí no tinc cap proposta ni cap solució, tinc dubtes, no? Per exemple, a mi em fa l'efecte que el desdoblament ara mateix no em sembla la millor solució en el sentit que reforça el binarisme, no? I en el sentit que també em fa sentir que el gènere és la divisió més important de totes entre les persones, no? Perquè si jo dic benvinguts i benvingudes, no? I marco que uns són homes, que els altres són dones, i és, això és tan important que siguin diferents com per marcar-ho, bueno, doncs potser m'està dividint en dos grups que potser no és la manera en què jo estic més còmode, no? Potser m'agrada més dividir-me en altres grups, no? Però clar, d'altra banda diuen, no, però és que si només fem servir una forma que és invisibilitzadora, com us donem la benvinguda, què passa? Que les dones no se'ns ha anomenat mai, no? Sempre hem fet servir el masculí com si fos el genèric, i hem passat de que no se'ns anomena perquè fem servir el masculí, a que no se'ns anomena perquè fem servir altres fórmules que ens continuen invisibilitzant, no? Llavors jo, com que encara que ara ja no em senti, ja fa un temps, ja em sembli que jo no sóc una dona, doncs tinc molt de carinyo a la identitat dona perquè l'he viscut a 40 anys, no? I perquè sí, perquè si m'he de posar d'una banda, doncs jo sé quina és la meva, no? Doncs clar, entenc perfectament aquesta reivindicació i entenc perfectament que, bueno, doncs que aquí tenim un problema, no? I per tant, aquí crec que, bueno, que hem de pensar, i que potser la solució no seria una fórmula única que s'hagués de propagar i que tothom fes servir la mateixa, sinó que potser la coexistència de diferents maneres d'incloure's seria la millor, no? És a dir, que en alguns espais poguessin dir us donem la benvinguda, i en altres espais poguessin dir benvingudis, i en altres espais poguessin dir benvingudes, benvinguts, benvingudis, el que vulguem, no? O fins i tot en el mateix espai en diferents moments del dia, no? Crec que potser la convivència de fórmules diferents en moments diferents és el que pot fer que més gent se senti, doncs, com, no? I aquí explicaré una altra anècdota personal, vinga, va, fot-li, no? Que té a veure amb aquesta dimensió emocional, no? I és que fa un parell de dies vaig rebre el primer correu electrònic que s'adreçava a mi amb aquesta desinència en vi, que és una de les propostes que es fan, no? Per al gènere no binari, no? I que em deia benvolgut i bel, tal, no sé què, no? Llavors, a mi en general tothom se m'adreça en femení, jo mateixa parlo de mi mateixa en femení, no? I no hi tinc cap problema, no se'm fa incòmode, tota la vida se m'ha parlat així, i no pretenc que d'un dia per l'altre ningú canviï, ni molt menys. Però aquest ús puntual d'algú que no em coneixia però que sabia que jo estava en aquest procés, no? Del no-binarisme, etc., que tingués això en compte i que ho posés a sobre la taula d'una manera explícita, no? Diguem-me, benvolguda i bel, tal, no sé què. Doncs em va fer sentir de cop que m'estava reconeixent, no? Que estava reconeixent la meva realitat, que estava reconeixent la meva identitat i que m'estava reconeixent un espai en el món, no? I un espai en aquest espai, en aquest cas era d'organització política que em convidava a participar en una cosa i em feia sentir, doncs, formes part d'això i aquí et donem la benvinguda, no? Ets benvingut, no? Per tant, crec que reduir la qüestió del llenguatge inclusiu a si hi ha uns senyors molt ben acomodats i algunes senyores també bastant acomodades que se'ls fa incòmode, que se'ls fa ridícul o que els sembla que això són bestieses de gent que no sap coses de llengua, crec que és reduir a només una de les seves dimensions i que segurament no és la més important ni tan sols, no? Que potser la incomoditat d'aquesta gent tan ben acomodada a mi ja m'està bé, no? Que sentin que el món ja no els pertany tant perquè hi ha gent que parlem com ens dona la gana, crec que és sa, fins i tot, no? Que entenguin que, bueno, que potser hi ha altra gent també, que també compta i que també tenim veu i que també diem, no? I després, per la banda de la coeducació, em fa l'efecte que no ens podem limitar només al llenguatge, no? Tinc una amiga que és sexòloga i que té una pàgina web en què ofereix els seus serveis, llavors em demanava que volia fer-la al màxim d'inclusiva i a veure si li podia fer un cop de mà, no? I clar, quan ens miràvem els usos,
era molt fàcil transformar aquests usos. Però quan tu miraves els continguts, era molt difícil, perquè tots els seus continguts estaven dirigits a parelles heterosexuals, cisgènere. Llavors, clar, si tu tots els serveis que ofereixes són per parelles heterosexuals cisgènere, a mi se'm fa molt difícil ajudar-te amb uns canvis que seran cosmètics. És a dir, necessites una transformació més profunda que aquesta cosmètica de canvio quatre terminacions o aquesta paraula, en comptes de posar-la en masculí genèric, faré servir aquesta estratègia, no? I en comptes de tal, doncs faig servir qual, faig servir verd, i no, no? És a dir, crec que hi ha una dimensió profunda de si profundament estàs reconeixent l'altra gent o no, que donarà una qualitat al teu llenguatge i que farà que fins i tot quan t'equivoques, fins i tot quan causa el masculí genèric, fins i tot quan el que sigui, l'altra gent no se sentirà ignorada, perquè profundament sap que l'estàs veient. I d'altra banda, em plantejava també la qüestió de les criances, no? I què vol dir coeducació, què volia dir coeducació doncs en els temps dels principis de l'Ordre Sensat, no? I què vol dir coeducació ara? I em fa l'efecte que a moltes escoles la coeducació és posem els nens i les nenes junts en una classe i això és coeducació, i això és un desastre, perquè aquí l'única cosa que fas és reproduir estructures de poder i reproduir el mateix sexisme que es reprodueix a tot arreu, no? Llavors coeducació ha de ser una altra cosa, i se m'acudia, no? Quan nosaltres ara tenim una criatura que l'estem intentant criar fora del binarisme fins que es deixi, no? Quan parli i ens digui deixeu-vos de collonades, digueu-me tal, doncs això ho farem, no? Però de moment com encara no parla gaire, doncs aquí està la pobra. I clar, ens adonem que en la pràctica és, no és només com ens dirigim a aquesta personeta, no? És com li descrivim el món. I jo quines assumpcions faig sobre el gènere de la gent, no? Per exemple, si llegeixo un conte i no hi ha paraules en el conte, però hi ha uns personatges que estan dibuixats, com descric aquests personatges, no? Diré que és un nen, diré que és una nena, per què diré que és un nen o per què diré que és una nena, diré que és una persona. Quan li pregunto coses sobre l'escola bressol, que evidentment no respon perquè no sap parlar, no? Però li faig preguntes com perquè entengui que m'interessa, no? Si l'estona que no hi soc, doncs també em preocupo per què està fent, no? I després, si les respon o no, doncs ja és una altra història. Quan li pregunto per qui li pregunto, no? Per les persones de la seva classe que sé quin gènere tenen, doncs m'hi refereixo al gènere que sé que se'ls ha assignat, perquè tampoc parlen, la resta. I que els altres pares estan fent el mateix exercici que nosaltres, l'únic que l'estan fent dintre d'un marc convencional i llavors ningú li sembla estrany, però s'ho estan inventant tant com jo, eh? Que aquest serà un nen o aquest serà una nena, doncs ja ho veurem, no? Vull dir, això és la teva assumpció, potser la teva esperança, però és que la vida et contradiu tantes vegades que ja ho veurem, no? Llavors, si jo sé quin gènere li han imposat a una criatura, m'hi referiré a aquest gènere perquè és una qüestió de respecte doncs, per aquesta criatura i per la seva família. Però si és una criatura que no la conec de res, doncs potser no he d'assumir, no? quin gènere té perquè li he vist una roba o li he vist una altra. No? I després també com... al meu voltant, algunes amigues, no? que tenen criatures, sobretot les que els han assignat el gènere nen, que diuen, no, però que tingui... perquè sembla que les persones a qui assignem nenes podem fer més coses, no? És a dir, podem anar amb pantalons, podem tallar-nos els cabells, podem jugar a futbol... Tenim molta flexibilitat, no? En la infantesa. A la mínima que et surten els pits s'ha acabat la flexibilitat. Però fins que no t'han sortit pits, pots jugar. En canvi, les criatures a qui assignem nen, és molt més complicat, no? I tot això us ho estava dient perquè és que em perdo tant, que tinc les notes allà a l'altra punta. Pots agafar-lo, perquè no és el mòbil, pots agafar-lo. No, tranquil·la. Sí. No, espera't, en mig segon em concentraré, bueno, és igual. Les criatures que signem nens, que són molt més inflexibles amb els mandats de gènere durant la infància, sobretot, clar, les meves amigues diuen, no, veus, jo li he deixat els cabells llargs, no? Llavors arriba un dia que invariablement aquest nen es vol tallar els cabells, i això arriba doncs, cap als 7 anys. Nens de més de 7 anys que aguantin amb dissidències d'expressió de gènere, són els que ja sabem cap on van, no? Aquest vindrà a l'associació LGTB d'aquí 7 anys, no? A la que tingui 15 estarà a l'associació LGTB del poble. Però si no són els que ja sabem cap on van,
Els que sí que han jugat amb la seva expressió de gènere durant la infantesa cedeixen la pressió social, és a dir, acaben cedint la pressió social. No? Llavors, clar, les meves amigues es posen supertristes, en plan, porten uns cabells tan bonics, no? I ara se'ls vol tallar i tal, i és com, d'acord, el pare d'aquesta criatura porta els cabells curts, l'avi d'aquesta criatura porta els cabells curts, el germà gran d'aquesta criatura porta els cabells curts, el seu tiet porta... És a dir, per què estàs exigint-li a una criatura que aguanti una pressió sobre la seva expressió de gènere que els adults de la teva família no esteu aguantant? No? Llavors em sembla que en coeducació no és només una qüestió de quin espai intentem fer perquè les criatures es puguin expressar, sinó quin espai estem les persones adultes que estem criant i que estem educant, quin espai estem disposades a lluitar, a mantenir i exigir. No? I clar, si tu pertanys a una família que és segueix molt els mandats de gènere, doncs és molt fàcil que tothom els segueixis. No? Per molt que la primera inclinació de gairebé tothom sigui transgredir-los, més que no per transgredir-los, sinó perquè no ho saps, no? Llavors fins que no els aprens, doncs òbviament fas el que et sembla. Llavors crec que una qüestió molt important no és només com ens dirigim, no? A les persones de gènere no binari o a les criatures a les que no els estem imposant un gènere, sinó també com deixem d'assumir el gènere de la gent, no? I no és gens fàcil, i a més ens és útil moltes vegades assumir el gènere de la gent, perquè ens dona unes eines doncs, per protegir-nos de segons què o per actuar en segons com, no? Però igual quan descrivim el món, com que el món és una mica com parlar català i parlar castellà, no? A casa meva no parlem en castellà i els meus dos fills grans, que ja són molt grans, van aprendre castellà sense cap problema. A la seva escola no feien castellà fins a tercer de primària, una cosa així, a casa no es parlava castellà, al cercle d'amistats no es parlava castellà, però al pati parlava castellà, moltes de les ficcions que consumien eren en castellà. Van arribar als 5 anys, parlaven castellà, no tan bé com català, però més o menys, i ara que ja són pràcticament adults, no? 20 i 18, parlen castellà perfectament, sense zero problemes. No? Llavors, jo crec que l'aprenentatge del gènere és una mica el mateix, no? Que des de les cases en què som dissidents, no? Les famílies que som dissidents, ens podem permetre el luxe d'ensenyar-ho d'una altra manera, ensenyar primer la idea de persona, perquè tranquils que la idea del gènere ja l'aprendràs. És a dir, que fan els nens i que fan les nenes és que no trigarà gens. No? Llavors, amb tot aquest merder que us he explicat, perquè tenia les notes lluny, espero que puguem xerrar una mica, no? D'altres coses. Ara és això que té la paraula. Vull dir, i ja sabem que també la Maribel ja ho va dir, que les dones parlessin també és una situació d'aquelles que no és tampoc de que surti d'entrada, que també hem hagut de fer un esforç després de que Telèmac li va dir a la seva mare, a Penèlope, que callés, i que Sant Pau ho va dir a tot el món occidental, per dir-ho d'alguna manera. O sigui que, per favor. Perquè això que deia l'Abel ara és molt important, perquè això la gent de coeducació també... Ui, i ho vaig aprendre. Aquests crits és l'equip. Vaig aprendre de la Fina Virolés que això de traspassar a les generacions següents la responsabilitat del canvi, quan es parla de prevenció i es parla de totes aquestes coses, vull dir, esclar, és una manera d'amagar la responsabilitat que tenim la gent adulta de donar els models que provoquin aquest canvi d'una manera, vull dir, natural perquè les criatures vegin el què, no? O sigui que, vull dir, aquesta idea de la veu perfecta i després una altra cosa que també em fa l'efecte que és molt positiva, i això l'Eulàlia també ja fa temps, que això de parlar de que ens hem de sentir còmodes en l'ús que fem del llenguatge. I aleshores, vull dir, en aquest sentit, vull dir, no tenir por de les contradiccions, saber ben bé que anem cap a això, cap a donar visibilitat a totes les opcions i a totes les maneres d'estar en aquest món, però que això no vol dir que en un moment determinat doncs, puguem fer el masculí i el femení, puguem utilitzar un genèric, un col·lectiu, podem fer, enteneu? Vull dir que això
és justament la gràcia de la llengua i el que dona una creativitat a la llengua. Quan he, vull dir, aquest és un cas important. Sí, a veure què passa. Vaig passant aquest micro. A veure què passa. Hi ha una paraula aquí, tu també vols parlar? Ah, dia, sí. Res, bueno, jo aprofitava per dir, justament, clar, jo he parlat del que he parlat, he escollit un tros, perquè he parlat amb la Mercè, doncs agafo això, no? Però clar, quan parlem de contingut, quan parlem de contingut, és absolutament impossible que solucionar una cosa que el contingut estigui, bueno, és a dir, has de solucionar el contingut. Jo tot això no n'he parlat, és a dir, aquí hi ha professores de literatura i saben que si tu parles de les trobadores, el llenguatge et dirà rodat. Ara, si un dia dius trobadors i trobadors i després no expliques les trobadores, aquí sí que tens un problema. Però el problema, a vegades, no és de llengua, sinó que el fet de parlar, que el contingut sigui el que sigui, t'arrossegui indefectiblement a parlar del que parlar. I per tant, la llengua ja troba, ja té els mecanismes per crear. Jo tinc una opinió, no?, sobre la dificultat o la d'incloure en la forma, és a dir, en la manera de parlar, la gent que no és ni dona ni home, no? Provisional, com a mínim, repic, no? Però el primer que volia dir és que jo ara miro enrere respecte a visibilitzar les dones i fa riure el que feies. És a dir, és de passo que t'envol. És a dir, quant temps fa que no fem servir una barra? I quan vam començar, les barres pràcticament, i els genèrics, els bucs, perquè no ens atrevíem a crear genèrics nous, seguint, diguem-ne, la morfologia del català, en aquest cas, eren les nostres úniques crosses. I ha resultat, com tu veus molt bé, que la llengua pertany a qui l'utilitza, que les grans formes de visibilitzar amb comoditat i amb, jo diria que amb enginy, han vingut de la gent. O sigui, les alternances, totes aquestes coses, no hi ha cap dia que les hagi proposat mai. El fet que una dona utilitzi una per referir-se a ella mateixa ha estat una cosa que no és ni formal, o sigui, no és formal, però que s'ha creat en el moment en què les dones s'han posat al centre de l'univers, i diuen, en allò que no es correspon, quan parla cada persona, no permanentment, sinó quan et s'expliquen, no? I per tant, auguro, o sigui, segur que allò, si hi ha un moment que dius, ja veurem com anirà, perquè bueno, hi ha una cosa que la gent no binària serà, per dir-ho d'alguna manera, i enteneu-me bé, no és un grup majoritari. Això no vol dir que no tingui drets, no? Ni el dret a ser visibilitzada. Com ja ho veurem, no? I ara la que m'he perdut sóc jo, sí? És a dir, estic convençuda, o sigui, per lògica, si comparo, es crearan maneres que ara no ens podem imaginar, perquè ara hem començat a caminar, no? O heu començat a caminar, o feu-vos-ho, és a dir, és evident que donada no sé què condició, jo vaig anar per un cantó i m'ha interessat visibilitzar unes coses, que no vol dir que sigui, diguem-ne, incapaç d'entendre que hi ha altres objectes, necessitats, però que en aquest sentit jo seria optimista perquè bueno, es fa camí caminant, realment, no? Ah, i una cosa que volia dir, que és veritat, i moltes vegades en coeducació ho dèiem, no? Ho fem millor amb les nenes que amb els nens, ho fem millor amb les adolescents que amb els adolescents, perquè són, com per dir-ho, entendre'ns, més normals i fan unes coses més lògiques i més assenyades, etc. No? Però, i és veritat, tu dius les nenes, clar, nosaltres podem anar amb pantalons, els homes mai, perquè el que siguis escocès, no? Perquè aquí una cosa, no? Anar vestit com una dona, no? És horrible, no? És veritat, és a dir, com que... Però fixa't que això ve del model valorat. Ho poden fer perquè és el model valorat. I això, a més, no amaga una altra cosa.
I és que als 6 anys, que tu ho has marcat 6-7 anys, el moment que els nens diuen ai, no, no, jo vull ser un home normal, per entendre'ns, als 6 anys és quan les nenes comencen a dir que són dolentes amb les matemàtiques. Amb matemàtiques. Ningú els hi ha dit, eh? Però els hi ha dit tot. Eh? Bueno, res. Breument, el sí. No, sobre el tema de que ara evidentment és una minoria minoríssima, però sí que diria que... No, era aquest altre. No, que amb el contacte que tinc amb les generacions més joves i estic pensant en els cercles d'amistats dels meus fills grans, ostres, Déu-n'hi-do, la quantitat de gent que s'està movent en el no-binarisme i hi ha unes enquestes a Califòrnia. Califòrnia és un estat, bueno, Estats Units és Estats Units i no és Catalunya, no? Però, i Califòrnia és Califòrnia. Posem aquest allà i l'altre moment. Aquest per què no el tanqueu, aquell? La paga. Aquest no funciona, té l'interruptor, i aquest el deixem aquí fixa. L'altre... Doncs això, a Califòrnia van fer una enquesta amb les persones que anaven a l'institut, per tant, edat adolescent, i els preguntaven com creien que eren percebudes pels altres, no? Si les veien com homes, com nois, com noies, o com a persones, diguem-ne, andrògines, d'acord? Aquest andrògines no volia dir andrògines com en els anys 80, diguem-ne, no? Volia dir, bueno, en un espai ni masculí ni femení o les dues coses alhora o el que sigui. I el 70% de les persones encastades van dir que creien que eren percebudes en aquest espai, no? Independentment de la seva identitat de gènere. Llavors, clar, jo crec que sí que m'encantaria estar viva d'aquí, bueno, no ho sé si m'encantaria perquè igual el planeta ja no existeix, però imaginem-nos que existís el planeta d'aquí 70 anys, m'encantaria per veure primer com ho hem solucionat, perquè estic segura que ho solucionarem, i com està el tema del gènere, perquè cada cop que llegeixo Future is Female penso, bueno, un moment, no, espera't, no, a veure cap on anem, no? No en tenim ni idea i em sembla apassionant. Bueno, jo soc estudiant dels estudis de gènere de l'Autònoma, de fet vinc a acompanyar aquestes dues persones que també són, i no, que ens ha fet gràcia, hem estat comentant que ens ha fet gràcia que tenim una assignatura de llengua i gènere i ostres, ens ha semblat que estàvem fent classe, no? Perquè parlem constantment d'aquests temes, de fet... Perdó. No, és genial, o sigui, és... De fet, vam fer una classe parlant de l'Eulàlia i tot, i bueno, res, era un comentari. Llavors, em volia dir un parell de coses respecte a això que ja es veu de Kate Tempest, que una és que la meva companya Judith Butler va sortir de l'armari com a persona no binària. Judith Butler ha sortit de l'armari com a persona binària? Sí, no ho sabia. Sí. Quina alegria. Sí, doncs la meva companya va intentar canviar a la Wikipedia els pronoms, et diria que 5 cops. La van acabar bloquejant de la Wikipedia, perquè bueno, ella doncs, es van posar en contacte amb ella i ella deia que aquesta persona s'està tractant amb els pronoms neutres a si mateixa en anglès, doncs en català ho havíem de canviar-ho, no? I intentava posar-ho aquí constantment i era impossible i com a dia doncs, la van acabar bloquejant. No ho sé, o sigui, un dels models... Una acotació. Sí. A la Wikipedia hi ha un grup que és, per entendre'ns, julianista i que tenen molt poder. És a dir, a la Wikipedia, a les categories, jo surto com a escriptor crític. No és així. No jo, vull dir que poso l'exemple perquè a mi em passa. I no, és a dir, bloquegen qualsevol... Dic en les etiquetes, sigui en les, al final, però és a dir, hi ha un grup activíssim
de gent jove que és unionista, és a dir, que està absolutament... Això ho he inventat avui, o sigui, que no t'estranyi que bloquegin, era fer un nou. Per altra banda, hi ha un grup... Sí, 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 tant. Estan lluitant amb les liquidones. Sí, sí, sí. Lluitant per la categoria. L'Esteronet, companyia, que acabi la paraula. No, que fa pensar, fa pensar. I l'altre comentari que ens donaré en compte ja és quasi, bueno, sí, és una anècdota, no? I quasi l'agraïment a l'Abel, perquè amb una colla de persones no binàries que tinc, jo soc una persona no binària, bueno, l'any passat vam anar al CLIT, que tu vas intervenir, i... Bueno, jo l'organitzo. Sí, ho sé, però vam anar a la teva xerrada. Que parlava sobre llenguatge inclusiu i bueno, érem, clar, encara estàvem reformulant una miqueta com estàvem pensant, no? com ens tractàvem a nosaltres mateixos, no parlàvem amb la E, no teníem clar encara, no havíem sentit a parlar de la I, no? O no era algo que estigués molt extès, bueno, tampoc ara, però sí. Però bueno, després de sortir a la teva xerrada, la veritat, vam dir, ostres, això de la I ens mola molt, i vam començar a tractar-nos amb la I, i ens vam quedar amb la I, i res, ja era quasi un missatge d'agraïment. I ja està. Gràcies. Gràcies. I sobre això de la I, vull explicar que jo el 2017 vaig fer un article que es deia Mira Inclusiva, que explicava aquests usos, però que aquests usos jo els vaig aprendre d'ahir a Bermúdez, que alhora... que no sé si s'ho havia inventat ell o ho havia tret, però vull dir que no és res que jo ho promoc, però que sí, bé, que és com col·lectiu, que no és res que jo m'hagi inventat. Sí? No, jo ara estava pensant en això que deia dels contes. I de fet, una mica més. Això dels contes que explicaves, que jo... Jo soc una pella agitada, clar, llavors tu dius com expliques un conte? Que quan tots són nens, tots són nenes, no? Perquè o li poses un nom... Vull dir que no sé molt bé com puc... O sigui, no sé molt bé com puc solventar això, no? Perquè si... No, jo no he dit d'explicar la vella dormint ni totes aquestes coses, eh? Això no ho dic. Però clar, hi ha contes que estan bé, però, per exemple, el mostre de colors, que és molt bonic, no? És bonic. Llavors què dius? El, li, la, o què, com ho fem, no? Perquè... No, ho dic perquè jo faig màgia i llavors explico contes d'aquesta manera i clar, jo això m'agradaria fer-ho bé, però no sé com ho puc fer, no acabo de veure la manera que podem... Perquè, clar, hi ha un nen, hi ha una nena, encara que no vulguem, hi ha un nen i una nena, llavors... El mostre és el mostre, el peix de colors també és el peix, no és la peix. I es poden canviar coses, no? Però com ho fas? Perquè si, jo, per exemple, jo sempre parlo en femení, perquè van considerar una dona i parlo en femení. Però clar, si ho vols fer de cara a les altres criatures, per exemple, si jo veig una criatura petita, podria dir que maca que ets perquè em sortirà maca, però oh, quina coseta més bonica, però clar, és que jo no... Però em surt de l'ànima, no? És que no sé què... Llavors em quedaré que no sabré què dir, no? O sigui, entenc molt bé, però no tinc les eines per poder fer tot aquest procés que hauria de fer, suposo, no? Sí, exacte, no? La Mercè diu estar caminant. Nosaltres... La nostra criatura petitona li oferim totes les expressions de gènere perquè com que encara no decideix, doncs no li imposarem. Nosaltres som bastant, tirem bastant cap al masculí tothom a casa, però ens hem preocupat que les seves expressions de gènere siguin variades i té roba de tota mena. Llavors és molt curiós perquè en funció de la roba que porta, i això no diré res nou, no? I menys davant d'elles, no? En funció de la roba que porta, els comentaris que fa la gent, la persona és sempre la mateixa, eh? Aquesta criatura sempre és moguda, sempre és simpàtica, sempre és alegre, i són com tres característiques que té, no?
independentment de la roba que li posem, no canvia de característiques, però en canvi sí que canvia les característiques que la gent li assigna, no? I llavors si porta cuetes és més maca, i si porta, no porta cuetes, perquè el de les cuetes es veu als clips, es veu que és molt determinant, no? És una marca de gener inequívoca, doncs si no porta cuetes llavors és molt tremendo. I és la mateixa persona, no? Igual de maca, igual d'alegre, igual de simpàtica, igual de moguda, i el clip o la cueta és com molt determinant per què li diran, no? Llavors jo, la primera cosa que jo em vaig plantejar fa bastant de temps va ser deixar de dir a les criatures com són i potser mirar-les, no? I mirar com són abans de dir-los, no? I en tot cas, més que fer una afirmació sobre una persona, preguntar. I no respondrà, no? Si és molt bé, però és igual. Tu fas la pregunta i una pregunta et dona un espai. En canvi, dir-li, oi, com que aquests, no et dona cap espai. T'està assignant un paper, no? Llavors, jo crec que la primera cosa seria com donar l'espai i fer preguntes més que opinions, no? O més que imposicions, sobretot quan no la coneixes. Quan ja la coneixes, bé, ho saps, no? Com és. Però si és el primer cop que la veus, potser dir-li que maca, encara que sigui la primera cosa que ens surt, potser podem canviar aquest hàbit. I no és gaire difícil, eh? Vull dir que a la quarta vegada, les primeres quatre vegades ja has de pensar, i després ja gairebé surt automàtic. I després els contes, clar, jo sóc autora, llavors jo vull que els meus contes escriguin com jo els he escrit, no vull que vagin canviant coses. Llavors, respecto també com escriuen els contes les altres persones. Però sí que m'adono que hi ha molts contes que no tenen paraules, en què hi ha personatges, i aquests personatges sí que els podem descriure d'altres maneres que no tenen per què dependre del gènere. No? I tot això crec que és un entrenament, i com deia abans, em sembla més important la convicció profunda que volem anar cap aquí, que no pas que després a la pràctica doncs ens equivoquem una vegada o 50, doncs esclar, si jo m'equivoco cada dia 88 vegades amb això i pràcticament no penso en una altra cosa, no? Ja ho entenc que una altra persona que tingui una altra feina doncs s'equivocarà més vegades encara. Però per mi és més important que la voluntat de saber cap on anem, no? I el canvi interior profund de dir és que vull reconèixer aquesta realitat, que no pas a la pràctica, no? I després, no, a veure, no neguem que ja ho deia l'Eulàlia abans, no? Que la majoria de persones són homes o són dones, la majoria no són persones de gènere no binari. Llavors, a mi que la majoria de contes siguin de nens i nenes, no en tinc cap problema, em sembla molt bé. Tinc més problemes amb els continguts, no? I si són, no? Tot el que ens ha ensenyat abans, no? Però estem creant una col·lecció de contes amb personatges no binaris per criatures, amb polen, ja veurem quan sortirà, però ja estem fent voltes i anem lentis perquè anem lluny, no? Llavors ho estem fent amb molt d'amor i ja veurem quan sortirà, i potser no ho hauria ni d'explicar, no?, que estem fent això, però hi haurà contes específics de persones no binàries perquè existeixen. Jo m'he curat en salut i a la criatura de l'Abel li he dit gran i preciositat. No, sempre pensa, Glòria, de tota manera, que la llengua és la cosa més antieconòmica que hi ha. I que per tant jo no ho conec, el monstre dels colors, però si hi ha un nen i una nena, hi ha un nen i una nena. I si tu has d'introduir, a més d'un nen i una nena, un altre gènere, no sé com dir-li, es fa. Mentre tu et sentis bé, a gust, tranquil·la, còmoda, explicant, no? El monstre és un monstre. Els monstres són imaginaris. No? Sí, en hi ha paraules? Sí, hi ha paraules. Sí, hi ha paraules. Jo sí. Sí, mil gràcies per muntar aquest espai per debatre i reflexionar conjuntament, m'ho estic passant superbé. Jo el que expressaré és la meva reflexió, perquè em agradaria compartir-la amb vosaltres. O sigui, a mi m'ha interessat moltíssim el que es visibilitzi que la llengua s'ha d'adequar a les situacions i que en cada situació potser el més adequat és triar una forma d'adreçar-nos a l'alteritat. Per tant, allò que diu l'Abel, no? Us dono la benvinguda, o en una altra situació, doncs, benvinguts, benvingudes, benvingudis, el que vulgueu. Per tant, crec que és important. Després volia reflexionar sobre
quan parlar en femení genèric, el que ha significat el que representa. És a dir, jo des de fa anys ja que parlo en femení genèric i hem vist que políticament és una opció. Hem vist com la CUP o per exemple Podemos ha optat per femení genèric. Això té un significat polític. Però el significat polític no és només visibilitzar les dones, sinó, com recordo el que deia el David Fernández, no? Diu, jo vinc del feminisme. No? Per tant, vol dir una manera d'entendre el món, una manera de viure, una proposta política que, bueno, que és, estem en contra de l'autoritarisme, en contra de les guerres, defensem la cura de... Bueno, en fi, ja ho coneixem, no cal que insisteixi. Per tant, parlar en femení, a part de representar una identitat, hi ha una proposta política al darrere. Llavors, jo el que estic veient és que en aquest i, no? En aquest no binari, tenim un petit problema, crec, que i ho relaciono amb el que plantejava la Glòria. I és que hauríem de poder llegir cossos no binaris per poder-los adreçar de manera no binària. Ui, ui, ui. Bueno, li dic, hauríem de poder llegir alguna cosa. Ai, alerta. O de, a veure, si tu em dius, Bel, jo soc no binària, jo ja ho sabré, i et diré, doncs, et parlaré doncs, de manera no binària. Però jo t'he de poder llegir com no binària. O plantegem una posició política on acceptem que el gènere no té cap valor i que el que volem realment des del feminisme és començar a parlar des del no binarisme. Val? Perquè una cosa és a dir, reconèixer o, sí, és a dir, que es representin identitats, que una altra cosa són propostes polítiques en el sentit que he dit abans, una manera de viure, eh? Una manera de viure, una manera d'estar en societat. Jo tinc molt d'interès en veure les possibilitats de la I, eh? I crec que si els usos es generalitzen, doncs serà fàcil. Ara, veurem això on ens porta i estic molt interessada a veure on ens porta tot això. I si hi ha també, a part d'un reconeixement identitari, una proposta de vida diferent de la que ha proposat el feminisme fins ara. No sé. A mi, és a dir, el tema dels cossos, abans han citat per aquí Sant i Judith Butler, acabo de traduir el Gender Trouble, que ha sigut una feinada de por, i que és un llibre que hi ha d'uns quants anys, no? I crec que el tema dels cossos, i si els cossos són masculins o femenins, els cossos són cossos. I que nosaltres els dividim en dos grups no significa que només puguin ser dividibles en dos grups. Hi ha molts altres grups en què poden ser divisibles i bastantes cultures en què n'hi ha 5 o n'hi ha 6 o n'hi ha 50, és igual, no? I tenen els mateixos tipus de cossos que la nostra cultura, no? Llavors, tu llegeixes el meu cos en femení i crec que el meu poema parlava molt estrictament, no? del cos, no? Perquè culturalment has après que un cos que té pits i un cos que té coll es llegeix en femení, llavors tu assumeixes que aquest és el cos que jo tinc, que de fet efectivament tinc pits molt petits però en tinc, i tinc coll, i llavors això aprens a llegir-ho en femení, però el meu cos no és ni masculí ni femení, el meu cos és meu, no? I per tant, si jo dic que jo soc una persona de gènere no binari, doncs el meu cos és un cos de persona de gènere no binari, punt, no? I no crec que hi hagi més discussió sobre això possible, no? Però l'altra cosa és la intel·ligibilitat, i així com crec que per la gent de la meva generació i per la gent més gran la intel·ligibilitat és importantíssima, i jo veig aquesta persona i la llegeixo com a dona perquè té uns signes que fan intel·ligible per mi el que entenc que és el seu gènere, i si m'equivoco, doncs si us plau que em corregeixi. No, t'has equivocat, no. Perfecte. Doncs aquesta persona és una dona i té una intel·ligibilitat, jo puc llegir que és una dona. Per la generació de la gent que ara té 20 anys, la intel·ligibilitat no significa res. Vull dir, que tu a primer cop d'ull puguis entendre quin és el seu gènere, significa molt poques coses. Evidentment no estic parlant del comú de la gent de 20 anys, estic parlant d'un grup queer molt específic, no? Que no són la immensa majoria. Per tant, crec que també la gent de la meva edat, pels quals, no? Una de les coses, la meva crisi d'identitat de gènere té a veure amb la intel·ligibilitat, és a dir, que jo no sóc una dona, doncs fa bastant de rato que ja me n'he adonat.
però el meu problema era això, com ho faig intel·ligible. I fins al moment en què els meus fills m'han ensenyat no cal que ho facis intel·ligible, pots continuar amb la teva expressió de gènere com sempre i pots identificar-te com a persona de gènere no binari, no cal que facis res perquè sigui intel·ligible, per mi ha sigut l'alliberament, no? Llavors, em sembla important que la gent més gran entenguem, perquè a mi m'ha alliberat, no? La pressió de ser intel·ligible de cop m'ha desaparegut en part, no totalment, perquè clar, també m'han educat com m'han educat, no? Però m'ha desaparegut en part. Llavors, no tornem un altre cop en els cossos, per favor, perquè em fa l'efecte que aquest tema ja és una pantalla passada i no tornaré a discutir sobre els cossos, no? I ja tenia més coses a dir, però ja m'he oblidat perquè m'he alterat amb això. Hola. Bueno, començo per l'últim, ja que és el més recent, per el tema dels cossos. Jo també soc una persona no binària. Perdona, per què quan parleu les persones del públic no us aixequeu? Us hi va la gent. Bueno, jo que soc una persona no binària soc una persona no binària que té una expressió que no és ni masculina ni andrògina, i precisament una de les reivindicacions del moviment de persones no binàries és que no se'ns exigeixi l'androgínia, no? Perquè sembla que, com que ja tenim l'estereotip que la feminitat, les dones han de ser feminitat i els homes han de ser masculinitat, doncs per força, no? Si apareix aquesta suposta tercera categoria que estem totes arimetides, doncs ha de ser andrògina, no? Perquè sembla que sigui una cosa com del mig, quan no és així, no? Llavors, doncs, per exemple, aquí tenim diversos exemples de persones no binàries amb unes expressions diferents, no? I crec que això és de riquesa, que hi hagi dones amb expressions diferents, homes amb expressions diferents i altres persones que no són homes ni dones amb expressions diferents i que no les haguem d'assumir en casella per poder-les respectar, no? I per poder-les parlar com volen. Llavors, amb aquest tema, amb el tema de la parla i de la I, clar, el tema és que s'està parlant molt de genèrics, no? i de com incloure i tal, però aquí hi ha un tema que és que a nivell individual existim persones que estem demanant que se'ns parli d'una determinada manera a nosaltres, no quan es parla en genèric. Llavors, això de llengua també ho ha de contemplar, ho ha de solucionar i ho ha d'acceptar. Perquè, per exemple, jo la meva transició com a persona no binària la vaig fer a Anglaterra en anglès i va ser molt fàcil, perquè pràcticament el pronom, quan parlaven de mi en tercera persona, era l'única cosa que s'havia de canviar. Jo podia parlar de mi sense cap mena de canvi amb la llengua, perquè ja és una llengua que ho permet. I quan vaig arribar aquí, per mi va ser una crisi, perquè vaig venir a viure a Barcelona i la meva llengua materna m'estava fent sentir que no sabia com parlar-me per sentir-me igual de bé que em sentia en una altra llengua, no? I ja comencem a pensar que fins i tot podríem arribar a pensar que si això no soluciona pot haver fins i tot un exili lingüístic, no? De buscar llocs que siguin com més, de més comoditat per existir. Llavors, és una llàstima, perquè a mi em va passar també que, clar, jo, el curiós és que jo vaig començar a utilitzar la I en castellà quan la E encara no estava popularitzada, perquè ja buscava com estratègies fa molts anys, no? I a més jo conec a Liam Bermuda també, i això ho hem parlat moltes vegades, que paral·lelament moltes persones estaven pensant a la vegada què fem, no? I llavors trobar-te en comú i dir, ostres, doncs portem X temps, no? Buscant estratègies. I jo feia servir la E en castellà, i llavors em vaig enterar que hi havia molts activismes que havien començat a fer servir la E i que ja estava parant i tal, no? I em perdo jo també, espera que em torno a recolocar. Total, que jo em vaig trobar aquí que m'era molt més còmode parlar-me en castellà amb la E, perquè estava per una banda més popularitzat i per l'altra generava menys mofa que quan em parlava en català amb la I. I quan em parlava en català amb la I rebia burles, tal, ridiculització, etc. Llavors arribar a un punt vaig pensar, no pot ser, o sigui, no pot ser que em senti millor amb altres llengües que amb la meva pròpia. O sigui, d'alguna manera hem d'arribar a que això no passi, perquè si no jo deixo de parlar la meva llengua per poder estar bé, per poder existir i per poder sobreviure. I això és una llàstima molt gran, perquè jo no vull deixar de parlar la meva llengua per això, no? I ja està. Crec que volia dir una altra cosa, però ja me'n recordo. Bueno, jo tinc dos temes. Bueno, li he demanat fa rato. Un és que
tantes coses, eh? Tinc la sensació de que vaig tard, sempre vaig tard. I amb això, doncs jo he vist com un poble, bueno, he estat també fet de profe, en temes de coeducació, que era una paraula que no m'acabava d'agradar mai gaire. I aleshores jo he vist com un poble, jo danso, fem classes de dansa, pràcticament sempre som dones, la majoria són dones, potser hi ha algun home, i tant el profe, si és home com si és dona, he d'estar sempre lluitant perquè parlin en femení. O sigui, jo encara estic allà, no? Encara estic en aquest punt, que he d'estar sempre atenta i canviant i corregint, i encara n'hi ha que em miren malament. La majoria són dones, i dones potser a partir dels 40 anys, i bueno, encara... Per tant, és com que sento que estic encara en una lluita antiga, no? Una lluita antiga de... No, no ho és, però... Vale, però jo de vegades ho sento així, no? O sigui, sento que en el meu entorn tot això encara estem allà, eh? Estem allà encara intentant que ens parlin en femení. Bueno, estic d'acord amb ella, però també amb això, no? I després, quan jo tinc una filla que em va tenint el dia de moltes coses també, no? I llavors també sento que quan tot això que esteu parlant avui, jo puc mirar un lloc, una web, que estigui actualitzada, que sempre sàpiga quina és l'última moda, per dir, no ho dic amb mofa, no ho dic amb res, eh? Que sàpiga jo com he de parlar, o com m'he de dirigir, o què puc preguntar i què no, perquè també vaig perduda, no? Sí, i sóc una persona que intento informar-me, ser molt respectuosa, des del feminisme, etc. No? Aleshores tinc clar, o sigui, visc en un món que és com tot això que estem dient aquí, encara anem uns quants anys enrere, o no sé, o no, i després sempre sento que, ostres, ara no sé si abans de la I, la E, la O, no sé, no? I llavors, bueno, és això, aquestes coses. De cap, sempre s'ha passat cap any aquella, contesteu a la taula. No sé si volia dir alguna cosa o no. No. Micròfon m'atabala una mica. Espera, que me vaig a dir. No, jo soc profe també i profe de llengua, d'anglès. I bueno, treballo en un centre públic molt gran on es fa educació a distància. I la majoria d'interaccions amb l'alumnat és per correu, no? Llavors va haver un moment que es va decidir que necessitava un llibre d'estil per aquestes comunicacions i per tothom tingués com... anés una mica una, no? I llavors jo vaig estar a la comissió de la creació d'aquest llibre d'estil i deia una mica també va relacionat amb això de que al darrere no, perquè encara... I llavors érem majoritàriament dones, no, totes dones, i bueno, estava claríssim, totes lingüistes, i estava claríssim que el masculí era el neutre, i que així havia de fer constar el llibre d'estil. I no hi havia, i llavors jo em vaig sobtar una mica i vaig dir, però, estem l'any que estem, el segle que estem, o sigui, vull dir, realment, amb la coeducació, amb tots els temes que estem tractant, no va haver manera, absolutament, i el tema que comentava la Bell de la flexibilitat, jo vaig dir, bueno, i per què no podem dir que cadascú triï les formes que vol en aquest sentit, no? O sigui, si tu sents que per tu és una reivindicació dirigir-te a les teves alumnes com alumnes o alumnes, o és a dir, per què no ho pots fer? O sigui, per què hem de regular? Doncs res, no es va quedar i el llibre d'estil diu... I encara em trobo que dic,
jo poso alumnes o poso alumnat i em diuen no, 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 el llibre d'estil diu que el masculí és el gènere, és el neutre, que el que hem de fer servir és com... Són juganistes infiltrats. I bueno, ja sí que vull dir que realment el que comentava la Mercè Otero de que des de fa tants anys aquesta lluita, seguim igual. Sí. Jo em dic Carolina, Mònica, arte amnésica. Jo és una criatura de 7 anys, que jo ara crec que és una nena, no sé, ja ho veurem. Llavors, com a resposta concreta al que va preguntar aquesta... El que has preguntat tu, la manera de solucionar-ho que jo tinc, hi ha una edat PC que ella sempre necessitava saber qui, si aquella persona era nena o nena, no? I jo això ho he solucionat, doncs, agafem a l'agafo de la mà i anem-li preguntem. No? Perquè per mi és important que ella, no?, respecti que les persones són el que diuen que són, més enllà del que ella veu. I això és la solució que jo he trobat. Quan al cas dels personatges, doncs, no sé, la solució que jo he trobat és dir, bueno, doncs, sembla una nena, però bé, no havíem preguntat, però de moment, doncs, ho farem així, no? Llavors... Bueno, no, però és que fins a... És que a vegades, no? De fer-ho bé o de, no sé, de fer-ho de manera respectuosa, algun cop sí que canvio noms als personatges, no sé, ja em van dir que... Em van regalar un plat de la Patrulla Canina, crec, i hi ha un que va vestit de blau i l'altre de rosa, i jo li vaig dir el Paco i la Berta, no? O sigui, vaig inventar els noms, que no són, no sé, són intents, jo sempre intento relativitzar, és a dir, comentar que les persones som el que diem nosaltres que som, més enllà del que veiem. I bueno, no sé si funcionarà, no? Espero que sí, però és la manera que he trobat, no sé si n'hi si ha d'altres. Però com, per fer una resposta concreta, la solució que he trobat. Crec que hi ha més paraules, si alguna companya, sí, no t'havies de donar carta, vale. Hola, jo treballo en un servei lingüístic i vull parlar des d'aquí, ho dic perquè ja parlo ara com a treballadora de servei lingüístic, però també és un servei lingüístic universitari, i els serveis lingüístics universitaris de les universitats catalanes ja fa molts anys, doncs, que es van fer uns criteris sobre ús de llengua no sexista, i per mi va ser llavors ja una sorpresa positiva, que va ser una cosa com que tothom va tenir molt clar que s'havia de fer, tenint en compte que la majoria de companys i companyes meves de serveis lingüístics són homes i dones heteros, cis i, bueno, més o menys diguem progressistes, diguem-ho així, però que no tenen una consciència feminista ni tenen molt discurs de res, perquè en canvi, doncs això, ningú ho va qüestionar i tothom ho va tenir molt clar, no? I que ara, recentment, doncs, tothom ha fet com el salt aquest cap al llenguatge inclusiu, també de manera com molt natural, i tothom ho escolta, doncs, aquí es tracta, doncs, que puguem fer uns criteris, que tothom se senti reconegut, i cap problema, no? Vull dir que en aquest sentit m'apunto aquesta visió positiva que vaig sortir per aquí per la taula de dir, doncs que sí, que hi ha gent que això ho té clar, no? També, com a contrapartida, diguem, doncs a la mateixa universitat hi ha un sector de l'acadèmia i que hi ha homes, però potser les persones més lliures són dones i l'any que hi ha sortit algun nom, que hi han estat sempre molt crítiques amb el tema del llenguatge no sexista, bueno, per aquests motius que ara ha sortit aquest llibre, això que ara aquí no el reproduirem, i que ara, a més, crec que quan fem aquesta evolució, aquest canvi cap al llenguatge inclusiu, a més d'aquest sector, sortirà el sector feminista, bueno, que tampoc li vull posar etiqueta, però ja ens imaginem quin serà, vull dir que ara tindrem com dos punts també en contra, no? Vull dir que això també és una cosa, bueno, que a mi queda... Em preocupa una mica, però sobretot em sembla que és important també destacar això, no? Que persones que en principi ni són feministes allò de consciència o activistes i són persones bastant convencionals, doncs en canvi, quan ho hem vist no és molt clar, no? Que s'ha de fer això. A mi sí que aquest salt que ha passat de llenguatge no sexista, llenguatge inclusiu, que s'ha fet molt clar, jo penso sense una... No sé, que tothom ha fet aquest salt, però sense que cap lloc em sembla que hagi decidit que s'ha de fer, no? I ha sigut com, no sé si espontani, però no hi ha hagut un lloc que s'ha dit, escolta, això ho hem de revisar perquè aquest nom ja no és adequat i ara ho direm d'aquesta manera.
Em sembla que és important, en la mesura doncs, que això respon a noves necessitats i que, per tant, bueno, doncs una, canviar el nom és una manera de fer veure un senyal que el que estàvem fent no era suficient, però alhora també em fa una mica de por, si amb això no acabarem diluint una mica algunes coses, en el sentit de dir, llenguatge no sexista, no hi hauria de veure prou amb aquesta etiqueta com per fer un llenguatge més inclusiu. Si ens quedem només amb llenguatge inclusiu, al final potser això no serà una etiqueta de... Bueno, dirà, si el llenguatge no sexista és molt clar, no? El llenguatge inclusiu, sí, per nosaltres és molt clar, no? Però és una etiqueta potser més etèria de cara en fora, de cara a la gent que no tenim aquesta consciència. Llavors aquí també, bueno, tinc algun dubte. I després hi ha només una reflexió final, que és que quan parlem d'aquests temes ens quedem parlant amb això, no? Què fem quan donem la benvinguda, maneres, podem ser més o menys, no cal que siguem coherents, un dia podem fer d'una manera, un altre dia d'una altra, però després quan els professionals ens trobem amb textos concrets, per exemple, textos de llenguatge jurídic, normatius, ostres, aquí estem en un altre nivell, no? I amb un text, un reglament, tu no pots posar, ara poso femení, ara masculí, ara amb la I, ara, no? Perquè aquí has de donar seguretat jurídica. I llavors, bueno, crec que aquí també ens falta com poder passar aquest nivell més concret, no? Que aquestes criteris generals, les recomanacions generals, que van molt bé per molts casos, en determinats textos, més sobretot això, textos normatius, reglaments, textos jurídics, doncs aquí estem molt... Bueno, que no ens acaba d'encaixar. Segurament té a veure amb el contingut, el que deu el no. El dret és una cosa molt rígida i molt inflexible, i per tant, si això és inflexible, és molt difícil que la llengua que fa referència a aquest dret sigui flexible, no? Però és el dret que tenim, no sé si pot ser d'una altra manera, jo no soc jurista, però en tot cas és així. Bueno, no volia fer aquesta reflexió i ja està. Jo, de tota manera, arran d'aquesta intervenció, voldria dir dues coses. Una, que bueno, quan et toca el llenguatge jurídic, te remangues i et dediques allà. És a dir, que hi ha una qüestió que va més enllà de... És a dir, que és un altre context, que no és una reunió de persones que es parla d'això, sinó que el que et toca, a veure què he fet, suposo que moltes guies de molts àmbits diferents, i aleshores et toca això sabent d'una manera optimista que a més sempre et quedaràs curta i al cap de 10 anys ho hauràs de revisar perquè som dones, som lingüistes i no en tenim mai prou, per tant anirem més cap enllà, no? I per tant toca. I després, paradoxalment, clar, el llenguatge no sexista, hi havia una pega, hi ha una pega, que és aquest diguem-ne, definir per negació, no? Sí, i aleshores, bueno, doncs, llenguatge inclusiu, no? I aleshores, bueno, en aquest llenguatge inclusiu que hi és. Però la cosa és tan perversa i tan divertida alhora, que la Real Acadèmia s'ha acollit això del llenguatge no inclusiu per dir-nos que la Real Acadèmia utilitza el llenguatge inclusiu perquè el masculí inclou el femení. Bueno, aquestes coses passen i passaran. I ja està, i és que és la vida. No? I bueno, i pots desesperar-te i omplir-te de cendra al cap, o bueno, o saber que has d'estar aquí i que trobarem formes. I després, cada... també va per la Mònica, no? És a dir, d'aquí un temps... Jo ho dic, perquè... A veure, 35 anys fent coses d'aquestes, Mercè, portem 40, bueno, doncs, o vols que sigui, només. Veure fenòmens de llengua, canvis, és bastant impossible en una vida humana. La llengua és molt lenta. I hem vist uns canvis, hem vist uns canvis que ens han fet creus. Perdó per l'expressió. Sí? És a dir, que a mi això em fa ser optimista. Sabem les dificultats, va ser molt bé, les dificultats, és a dir, i les pegues, i què passa quan el llenguatge jurídic, i què passa quan i aquí ho pots fer i aquí no. Sabem, a veure, un exemple molt curt, l'any 96 jo vaig fer un vocabulari d'oficis i professions, en el qual jo mateixa ho trobava agosarada. El 2006 el vaig haver de revisar a l'alça, naturalment, perquè m'havia quedat curta, i vaig ser molt feliç, i vaig pensar que el 2016 s'ha de tornar, que el 2026
I et pots posar en aquí o posar-te a veure totes les pegues i les coses, no? Aleshores, has de tenir en compte les pegues, els entrebancs, les punyalades, perquè també n'hi ha, i has de veure que el món és així, que el món és així de contradictori, que el món és així de divers, i ha de canviar, perquè realment els canvis que hem vist mai ens haguessin pensat que els veuríem. Sí, justament vull dir, justament són aquests canvis i tot això que hem anat assolint, que hem anat guanyant, vull dir, el que hi ha hagut aquests elements de reacció, enteneu? Vull dir que no és res més que elements de reacció quan veritablement, vull dir, en aquest sentit, vull dir, les dones i les altres minories que volen tenir la seva expressió en la llengua, vull dir, doncs, hem fet el pas endavant i hem lluitat justament per això, no? Aleshores, i aquí és on ens hem trobat amb una reacció determinada. Però bueno, ja sabem que aquestes coses poden passar. El que passa que això no ens ha de tirar enrere. No ens ha de tirar enrere. Jo sempre, vull dir, he dit el mateix, no? Que sempre poso aquella frase de l'Antonio Machado, los que dicen que están de vuelta de todos porque no han ido. Los que verdaderament ja han ido no han vuelto. I nosaltres encara hi anem. Entenem? Vull dir, aleshores, doncs, amb totes les dificultats que ens puguem trobar en el camí, però vull dir, nosaltres tenim un objectiu i vull dir, anem cap allà, no? I a vegades ens volen fer equivocar, eh? Però vull dir, però vaja, de camí, però amb aquest sentit... Tot ens equivoquem, no? Sí, però, sí, però a vegades és allò que t'equivoques perquè és que ho munten perquè t'equivoquis. També aquelles coses que dius, vale, jo assumeixo les responsabilitats, però és que vull dir, pensava que anava cap aquí i ara em trobo que estic allà. Escolteu, vull dir, jo és que estic tan contenta i agraïda de que les companyes em convencessin de que s'havia de fer aquesta xerrada, de que s'havia de fer aquesta xerrada, que vull dir que moltes gràcies i que a més vull dir, es demostra que no ens equivoquem, que veiem una mica per on estem i què és el que s'ha de fer. D'això no, jo torno a posar a disposició vostra, perquè ja sé que hi ha gent que llegeix més i gent que no llegeix, vull dir, això d'estar aquí al centre de documentació, vull dir, ens fa veure, vull dir, que hi ha unes demandes molt determinades i altres que no tant, però de debò que aquests tres llibrets que tinc aquí, aquest de la Rovilla i Cop, ja no es tracta de fer una rifa, vull dir, per favor, vosaltres mateixes els agafeu perquè són interessants i a més perquè tindreu un document arqueològic, perquè la Rovilla i Cop estava la professora Berkeley i justament en el 68, i justament era de les que no li agradava escriure, perquè encara en el moviment del 68, vull dir, encara hi havia allò de que deixar per escrites les coses ja les feien inamovibles. I ella predicava, que és una de les coses que jo també sempre dic, que vaig a predicar. I d'això. I després, vull dir, la Deborah Tanner, que és la seva deixeble, vull dir, és la que fa els estudis, però ja de fets de parla, o sigui, ja en els contextos determinats. I no tan sols aleshores parla de la llengua, aquesta que estem fent ara, escrita i oral, sinó la gestual, que aquesta és molt important també. Com ens col·loquem, de quina manera, creuem les cames, no les creuem, belluguem els braços, no els belluguem, vull dir, tal. I que pensem sempre que hi ha altres llenguatges i formes de comunicació, que aquí hi ha gent que es dedica a l'art, gent que es dedica a la pintura, gent que es dedica al dibuix, i que aquí, justament, en una societat que és totalment audiovisual, com ha començat l'Eulàlia amb el dels anuncis, vull dir, pensem doncs, que els altres llenguatges també tenen les seves pegues sexistes i androcèntriques, i que hem d'estar vigilants, hem d'estar vigilants amb això. I nosaltres, quan fèiem repàs de llibres de text, no tan sols miràvem la llengua, sinó que miràvem també els dibuixos, les imatges. I me'n recordaré sempre d'una que parla de, ja que som gent de llengua, vull dir, oracions juxtaposades. I es veia, doncs, dos senyors, vull dir, cadascú amb un vagó de tren, cadascú pel seu compte. Vull dir, que un passava aquí, que es deia, molt bé. Coordinades, oracions coordinades. Es veien dos senyors que es donaven la mà. Dius, ah, vale. I aleshores deia, oracions subordinades,
i es veia una senyora asseguda amb un nen a la falda. Aleshores, esclar, comprendreu, vull dir, la llengua no tenia cap culpa de tenir oracions juxtaposades, coordinades i subordinades. Però vull dir, al moment que et posen aquesta imatge, i a més a més les amigues deien, sí, sí, és la dona subordinada a la criatura, no és que la criatura estigui subordinada a la dona. Enteneu? Vull dir, o sigui, que la cosa tenia... Enteneu? Vull dir, o sigui, la feina no ens l'acabarem. I hem d'estar totalment, vull dir, totalment sempre vigilants i a veure què és el que passa. I per això, vull dir, sempre que puguem compartir, doncs molt millor. Moltes gràcies i moltes gràcies. Thank you.